Bé, bona nit, senyors regidors, ciutadans que estan mirant el plenari per televisió. Comencem la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de Sueca del dijous 6 de febrer de 2020. Abans de començar, li donaré la paraula a la senyora Celia Beltrán, com també farem el ple passat, per a que ens digui unes paraules reivindicatives i poètiques al tema de la violència de gènere. Al pròxim ple ja direm el pròxim partit que tindrà que fer aquesta reivindicació i ja quedarem per a ultimar-ho, val? Senyora Beltrán. Sí, bona vesprada a tots. He agarrat les paraules d'una dona maltractada i diu així: per aquestes 7 persones que duguem d'aquest any 2020 que han patit les conseqüències d'aquesta violència de gènere. Diu: nacides de las profundidades de la misma tierra que contempla la luna y las estrellas cada anochecer. Nací con la magia de las diosas y las ilusiones desbordadas para alcanzar día a día la cegadora luz del universo entero. Nací entre tus cadenas, atada a tus palabras, a tu yugo, a tu oscuridad entera. Nací mujer y con ello la bendición de la vida me fue regalada. Nací mujer y con ello la maldición del maltrato me fue sentenciada. Por una cadena interminable de minutos he andado los senderos con tu pie sobre mi cuello. He recibido de tus manos falsas caricias y de tu boca los más falsos besos, porque al darme la vuelta puedes clavar el puñal de tu rudeza en mi espalda y en mi pecho. Desde tiempos ancestrales te fue otorgado el decadente poder de poseerme, de venderme y hasta de minar el más profundo rincón de mi alma. ¡Oh, qué cantidad de dolores he venido a soportar! ¡Qué sangrantes son mis días que ante la zozobra de ser oprimida y atada a la penumbra por este látigo que viene de tus manos! El mismo cielo sangra. Sangra y llora conmigo las lágrimas que a veces emergen y otras veces se ahogan en la almohada, testigo de tus palabras, de tus leyes, de tu inclemente castigo. Hoy, apenas con mínima fuerza, levanto mi plegaria en un silente susurro. En palabras que salen de mi boca, de mi corazón y mi mente, en forma de notas que cantan para que mi ser despierte. Recuesto mi cuerpo y mi alma se abraza a la luna, suplicando llene de su luz mi suerte. Te grito desde mi esencia femenina, desde mi raíz más fuerte. No, nunca más permitiré que mi cuerpo y mi alma sean vendidos. No, nunca más clavarás el dolor de tus puños sobre mi faz ni sobre mi piel. No, nunca más en velado maltrato anularás mis días ni mis lunas. No, jamás volverás a apagar la plateada luz con la que siglos atrás vine al mundo. Me levanto y rezo la plegaria más profunda por mis hermanas ancestrales y presentes. Abro los brazos al cielo por aquellas muertas en vida, muertas en muerte, por las que aún existen y por las desaparecidas, por las que mares de sal lloran y por las que fingen su sonrisa. Me levanto y ando mi nuevo camino cargada de sueños, lleno de ilusiones. Nací desde las profundidades de la misma tierra que contempla la luna y las estrellas cada anochecer. Nací con la magia de las diosas y las ilusiones desbordadas para alcanzar día a día la cegadora luz del universo entero. Moltes gràcies, senyora Beltrán. Pues comencem ja en el primer punt. Ah, senyora Pérez, volia comentar-nos alguna cosa. Sí, bona nit, senyor alcalde, moltes gràcies. Bueno, bona nit a totes i a tots. Sí, antes de començar jo volia assenyalar que en l'anterior plenari el senyor Salvador Jiménez va dir que nosaltres no l'havíem convocat en temps i en forma per a la reunió del Pla de Mobilitat Urbana i va deixar un poc com a els tècnics de medi ambient i el personal administratiu com a deixats. Entonces a mi m'agradaria demostrar que això no és així, que el correu electrònic va eixir d'ací el dia anterior a les 2:30 de la vesprà, tal i com jo vaig dir,
i que si ells no es llegen els seus correus electrònics, jo no tinc la culpa. Cap la possibilitat de que per algun error informàtic no els arribara a les 2:30? Pues cap la possibilitat, però des de luego el dia sí es va fer la feina i es va fer ben feta. Bé, comencem... Ai, sí, senyor Jiménez, disculpe. En el correu no venia ni hora ni dia. El tinc així. Des del Departament de Medi Ambient volem convocar-vos a la presentació del Pla de Mobilitat Urbà Sostenible, que tindrà lloc el dia 8 de gener a les 12 hores en la sala de juntes de l'Ajuntament. Moltes gràcies. Salutacions. No, pues... Senyor Jiménez. Si vols, després t'ensenyaré el correu i a nosaltres ixe no mos aplega. I mos aplega de matí, el mateix dia. I l'entrar és d'eixe mateix dia de matí. sueca@compromís.net el correu. Pues és el que teníem nosaltres. Tal vegada la confusió està ahí. És que aquest correu no existeix, ja fa anys. És el que teníem així. En aquest cas, clar, és el correu que teníem. Pues, bueno, per això no el tenim. Sembla que ha sigut... Però jo vull que queda clar que la feina es queda feta des d'ací, es queda manar i es queda està feta. Està parlant ell. Ah, però des del primer punt... Ah, val. Senyor Fuster. Que estava demanant-li la paraula, però era perquè... No, no, res, jo antes de començar el plenari m'agradaria felicitar a una suecana de 24 anys que tenim. Ella és Noelia Grau Baldoví. Esta xiqueta, a part de que està fent el quin curs de Medicina, té un palmarès espectacular en el tema del taekwondo. Jo m'ha quedat sorprès quan em ficava a notar-me tots els campionats d'Espanya que tenia, no sabia ni dir-me els campionats que tenia. A part, aquest estiu queda campiona d'Europa. Este fin de setmana ha estat en una altra final, ha quedat subcampiona, però per supost li volem donar l'apollo perquè en uns dies viatja a Suècia a fer un altre campionat que és classificatori pel Mundial i per les Olimpiades. Entonces, a mi m'ha sorprès un poquet el palmarès d'esta xiqueta i des d'esta part volia fer-li reconeixement i dir-li que estem així pel que faci falta per la nostra part. Moltes gràcies, ens adherim a aquest suport i segurament la regidora d'Esports prendrà bona nota de tot el que puga fer aquest Ajuntament perquè aquesta suecana puga tindre el ressò internacional que es mereix. Moltes gràcies, senyor Fuster. Comencem amb el primer punt, si sembla bé ja. El primer punt és de presidència, modificació del membre del Consell d'Administració EPE, Aigües i Sanejament de Sueca. Senyora secretària. Trata de nomenar al senyor Salvador Jiménez Rodríguez, grup municipal Compromís, per Sueca, representant de l'entitat pública empresarial Aigües i Sanejament de Sueca, en contra de la senyora Maria Pilar Moncho Matoses, que el present acord es notifica a les persones interessades, així com al Consell d'Administració de l'entitat pública empresarial Aigües i Sanejament de Sueca. Alguna paraula sobre això? Vostè, senyor Vázquez. Bona nit a tots. Jo sí que voldria dir que esta baixa suposa que ha sigut per alguns motius d'incompatibilitat en estar en el Consell d'Administració. Volia preguntar-ho. No pots parlar? Home, però podem dir sí, no. No és per ninguna incompatibilitat. No, és que tinc unes informacions d'algunes coses que eren incompatibles amb la seva tasca que està fent ara en la via privada, en la seva feina. Val? Vale. Moltes gràcies. Ai, perdó. Sancies. Bé, pues, passem a votar. Vots a favor d'aquesta modificació? No. No, este no. Este no. Unanimitat, moltes gràcies. Passem al punt 2 de presidència. Este sí que és donar compte. Donar compte de la resolució número 217 sobre vocació i competències regidor. Sí. Abocar les competències de transparència, participació ciutadana, recursos humans, arxiu històric, unitat de prevenció comunitària, sanitat i majors, CEAM, fins nova ordre. Aquesta resolució es notificarà al Departament de Recursos Humans, a l'interessat i a tots els departaments implicats. La present resolució es donarà compte al ple en la pròxima sessió que se celebre. Alguna intervenció? Vol dir algo a vostè, senyor Jiménez? No estava per motius, per motius personals, no perquè m'han intervengut. De salut. Per problema de salut. Sí.
I nada, ha estat una setmana soles. El problema ha sigut motius d'una intervenció quirúrgica, ja ho vam comentar. Avui podem felicitar que està així bé, està correcte, això ja estava tramitat, per tant, es dona comptes d'això, deixa vocació de competències, però que tornen ja per resolució al seu regidor. Moltes gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies. Això sí que era donar compte. Passem al punt 3, que també és donar compte de la resolució número 226 de modificació de la resolució 1473 de 2019. Senyora secretària. Sí. Vista la resolució número 1473 de data de 2 de juliol de 2019 en el que s'estableix el règim de delegacions, vist que dins de l'àrea de Medi Ambient, Urbanisme i Infraestructures comprèn la Delegació Especial de Medi Ambient que abasta residus urbans i neteja viària d'espais públics, espais naturals protegits, sensibilització ambiental, instruir i proposar a l'alcaldia la resolució dels expedients sancionadors en matèria de medi ambient, relació amb els òrgans de govern del Parc Natural, autorització d'abocaments i control de depuradores, control de qualitat de les àvies de bany. En virtut de la facultat que em conferís, resol canviar el nom de la Delegació Especial de Medi Ambient quedant de la següent forma: Medi Ambient, Transició Ecològica i Benestar Animal, i afegir-li la competència de benestar animal, protecció i control, quedant de la següent forma, és a dir, les mateixes que tenia abans, més la de benestar animal, protecció i control. Notificar la present resolució a les persones afectades per aquests canvis, remetre anunci de les referides modificacions per a la seva inserció en el boletí oficial de la província, donar compte al ple de les noves modificacions en la primera sessió que se celebre, i les noves modificacions seran efectives l'endemà de la data de la present resolució. Alguna intervenció? Senyora Pérez. Gràcies, senyor alcalde. Des del Departament de Medi Ambient, amb el consens de les persones que el formen, hem decidit, davant de la importància del canvi climàtic i de la contínua lluita per la sostenibilitat del planeta a curt, a mitjà i a llarg plaç, i estant també sensibilitzats amb el benestar animal, canviar el nom del Departament a Medi Ambient, Transició Ecològica i Benestar Animal. No sols perquè d'aquesta manera es posa de relleu la seva importància, sinó per a dotar-lo de contingut i pressupost. Així, respecte al primer canvi, podem posar com a exemple el pla de mobilitat que des d'una forma transversal, en el que totes les regidories estan volcant-se d'una forma o d'una altra, però sobretot des d'Urbanisme, Medi Ambient, Serveis i Policia, estem implementant a Sueca. Per altre costat, a més de les subvencions a les associacions de protecció animal, que fins al moment s'han demostrat del tot insuficients per afrontar el problema, no sols de l'abandó animal, sinó tampoc del seu maltracte, a més de continuar en aquestes subvencions, estem creant o tenim pràcticament enllestida la primera ordenança de benestar animal que tindrà la nostra població, on es regularà, a més d'un cens obligatori d'animals a Sueca, i a més es proposa la regulació de les colònies felines i les seues alimentadores, així com el problema del CES o la solució al CEP de les mateixes, que és la captura, esterilització i la solta, i on s'intenten resoldre problemes tals com la manera de conduir els nostres animals per la via pública o la greu problemàtica dels excrements dels gossos també a la via pública, exposant-se de forma clara per a usuaris i administració les conductes infractores i les seues sancions. Alguna paraula, senyora Jiménez? Bona nit a totes i a tots. Disculpeu, però tinc molt poqueta veu pel constipat. Ens alegra moltíssim que recullin una de les propostes que vam fer nosaltres en el mes de juliol, que demanaven com a imprescindible que es creara en esta legislatura una regidoria de benestar animal per a protegir-los i, a més, de limitar i disminuir totes aquelles circumstàncies que posen en perill aquest principi, és a dir, el benestar animal. M'ha alegrat molt també sentir que també recullen la proposta que vam fer de que esta regidoria, o el PAN, que no és ad hoc, sinó que forma part del conjunt de medi ambient, que s'acullirà a una normativa pròpia i, en el seu defecte, que s'acollirà a l'autonòmica o estatal. Si la fem local, doncs millor que millor. I també que se vagi a dotar de més pressupost a les organitzacions animalistes sense ànim de lucre, i ens agradaria molt també que aquest augment de consignació pressupostària siga entre elles equitatives. Una cosa que volia assenyalar és que no ha mencionat, i nosaltres
ho creguem molt adient i pregaríem que ho tinguera en compte, que és la creació d'una pàgina web de benestar animal en què es recullga la informació que es puguen donar de normativa, de consells i d'informació per a que tinga accés la ciutadania. Això respecte a benestar animal, i ja que van a publicar de nou lo de la resolució, perquè està la 226, substituirà a la 1473, jo he trobat a faltar una cosa, que és que ens agradaria que s'incloguera, ja que se té que publicar en el BOE, perquè així com està la relació de les assumptes que maneja Medi Ambient, com és, per exemple, la relació en els òrgans de govern del Parc de l'Albufera, trobava a faltar abans, però abans jo no vaig dir res perquè com era el nomenament de tots, te passa més desapercebut, era l'anal més concret. Llavors trobava a faltar que no se fica en la relació en els òrgans de govern té el que és assemblea, gerència i presidència del Consorci Ribera Valldigna, que és una cosa molt important i jo crec que hauria d'estar recollit en la relació de les coses de medi ambient. S'ha apagat. Ja està tot. Gràcies. Moltes gràcies. Senyora Pérez. Pues està molt bé, m'alegre molt de que li agrade. És un projecte que teníem ja antes d'entrar a fer política o a ser regidora, era algo que es notava a faltar i clar, nosaltres hem estat construint-ho des de zero, així respecte a benestar animal hi havia subvencions i mínimes i entonces clar, feia falta molta feina per poder arribar a on jo vull que arribar, que no s'acabarà soles en l'ordenança ni en el cens. Anirem un poc més enllà. I respecte a lo de posar en les funcions la del consorci, entratis de la neteja en general, jo penso que queda més que clar que pot seguir així com està ara. Alguna intervenció més? Pues com era donar compte, passem al punt 4, donar compte de resolucions en reparaments. Alguna intervenció? Senyor Jiménez. Bona nit, altra vegada. La número 8, contractació cavalgata de Reis, s'ha superat el límit de l'import del contracte. Per quin motiu? Perquè normalment els reparos són per repetició, però per superar el contracte. Senyora Navarro. Molt bona nit, senyora alcalde, moltes gràcies. A veure, l'informe crec que és el que vostè està dient. És desfavorable, però és per reiteració, és perquè no n'hi ha ple de condicions, no perquè hagi superat el... La resolució número 8, en aquest punt, te posa que ha superat el límit del contracte. Del contracte menor. Alguna cosa més, senyora Navarro? No. Alguna cosa més, senyor Jiménez? La factura de subministrament de recanvis per a vehicle del 2857 BMX per a comprar, posa per a compressor i per a junta de tirades, si no ho entenc. No, és la 106, no és res del Consell Agrari. Que em pare raro, compressor. Sí, gràcies.
2857, BM... subministrament de recanvis d'una empresa, no vull dir el nom, però no. Si no el troba, ja m'ho busca i m'ho comenta, és perquè me pareixia raro. Sí, sí, efectivament, fica Junta de Tirès. Estava intentant recordar quina és la matrícula de memòria, no me les sé totes, no? M'imagino que serà, quan parla compressor, deu ser, a mi em pot sonar que pugui ser un vehicle d'un camió, que sigui el compressor del camió, potser. Perquè fica Junta de Tirès, no ho sé, perquè no tinc constància. Això, a veure, si te posarà compressor, però clar, el que fora, però com posa Junta de Tirès, dic, m'estranyar, Junta de Tirès, i del 30 de novembre encara és més raro. Jo ho comprovaré i ho diré demà mateix, d'acord? Gràcies. Alguna cosa més? La número 79, ara aquesta sí que és del Consell Agrari, reparació d'un vehicle Iveco 0729 de 3.708 euros. El vehicle és del 2001 i hauríem de pensar en començar a canviar-lo, crec jo, perquè aquest vehicle... Pràcticament la reparació, si no val el que val el vehicle, poc faltarà. Senyor Rivera. Sí, a veure, ja li vaig informar l'altre dia a la rectora que anem a començar un període de renovació de vehicles. De fet, ara en el nou pressupost ja comenti que n'hi ha un. Este concretament és el camió i no és un dany mecànic, no és del vehicle, diríem, del cap, sinó que és de la part darrere del bolquete. A més, jo personalment vaig anar jo a veure la reparació, perquè era una reparació alta, eren 3.000 euros, a veure què és el que havia passat. I efectivament, que són les guies del bolquete, vaig estar jo, a més, en el taller que ens ho repara, una ja en el seu moment, qui fora el regidor que em va precedir, ja reparar una guia, el que no entenc és com es repara una guia que s'havia trencat, com no se reforça l'altra, perquè si una s'ha trencat, l'altra és que per el test ha de passar el mateix. No sé per què no es va fer, la qüestió és que descarregant la caixa es va esgarrar la guia, llavors tornarem a carregar, se porta al taller autoritzat, s'ha fet la reparació i puja aquest muntant perquè ha hagut de desmuntar-se tot el que és el sistema de càrrega i descàrrega i guies de la part de darrere, no és el cap, que sabem que està ja també molt pegat, però clar, el pressupost que tenim és el que tenim i anem intentant des d'aquesta legislatura renovar els màxims vehicles possibles. Però no ha sigut un sistema, no ha sigut una cosa mecànica, ha sigut un tema d'hidràulics i de guies de la part de darrere. A més, com era prou elevat, vaig anar jo personalment a veure-ho i efectivament s'ha de tot una part desencarnar. Sigui el mateix, no entenc que una part esquerra es desencarna en el seu moment i pot ser que l'altra part també es pugui desencarnar, com en aquest moment no se reforça, mos haurem evitat també aquesta reparació tan forta, però mos trobem el que mos trobem. Gràcies. Vostè, és que jo em pensava que era de motor, per això t'ho he preguntat. No, és la part de les guies i vostè que sap més mecànica, vos porta unes guies, uns rodillos i al descarregar... S'haurà trencat un costat... Espera-los, però el que no tenia sentit és que una part se vagi trencat, qui fora en el seu moment no ordenarà també reforçar l'altre, perquè el destí era el mateix. Gràcies. Ja està. Alguna intervenció més? Doncs passem al punt 5, donar comptes de les resolucions d'alcaldia des de la número 1 a la 263 de 2020. Qui vol prendre la paraula? Senyora Benedito. Moltes gràcies, senyora alcaldia, i bona nit. Comencem per la resolució número 2, que és sobre el local que està adequant-se per a la Creu Roja i volíem saber
pues, quan estarà totalment habilitat i si n'hi ha una previsió per a que se fiqui en marxa ja aquesta associació a Sinsueca. No sé qui ho porta al tema. Senyor Franco. Sí, bona nit. Jo li puc parlar de la part d'obra. La part d'obra encara estan executats, s'ha retrasat, perquè els contractistes es retrasen i l'estan executant encara algo d'estructura i si s'ha donat compte, els ventanals falten col·locar, és a dir, encara està en fase d'estructura. Vale? I l'associació, jo d'ahir sí que no li puc contestar. Sí, però si n'hi ha una previsió de que les obres... Sí, les obres teòricament haurien d'estar acabades en el mes de maio, teòricament. Vale, pues vale, això és gràcies. El que volia saber, moltes gràcies. Després, la número 5 és que es deixa sense efecte el nomenament d'un auxiliar administratiu que renuncia per a servir i voldria saber si se va a nomenar una altra persona, se va ni alguna bolsa o ni alguna previsió d'algú per a cobrir aquesta baixa. Algú? Senyora Egea. Senyora... Sí, en principi Pérez. Tenim previsió de buscar una altra persona per a substituir aquesta, encara que jo pensé que l'havien canviat de lloc. Però sí, sí, efectivament queda un hueco se buscar una persona per a estar ahí, perquè en el dia no es pot quedar sense gent, efectivament. No, ja, però volia saber si estava la previsió, si n'hi havia... una bolsa constituïda d'antirar mà perquè aquesta persona que es va anomenar en el seu dia venia d'una bolsa de, crec que de Vilanova de Castelló o algo així, si no recorde malament. No hi ha cap bolsa i si estem preparant... S'ha agarrat d'una bolsa de Vilanova de Castelló. Sí, precisament perquè no tenim bolsa pròpia s'ha agarrat d'una bolsa de Vilanova de Castelló perquè era el més ràpid. No, però n'hi ha diversos, n'hi ha de diverses bolses. Hem fet convenis en diverses bolses de diversos ajuntaments, però això la secretària us ho sabria explicar millor. De fet, n'hi ha d'altres bolses baix en el DIAC. Senyora secretària. Sí, de totes les maneres, si se n'ha anat un auxiliar, que pot ser que se n'hagi anat, n'hi ha una persona de l'Encuju i dos administratius més nous. Se n'ha anat un auxiliar, però n'hi ha tres persones més noves. Ja, jo dic perquè com està en les resolucions la baixa, vull dir, no sé si és que puguen haver entrat o no en aquests moments. Dos administratius, ara n'hi ha dos administratius més i la persona de l'Encuju. Però estava preguntant-ho perquè com sempre tenim la problemàtica de ja no en els servits, sinó en qualsevol departament. Aquesta és la resolució per la qual... En començar, doncs, un poc estem saber... Estem corregint-ho, senyora Benedito. Sí, sí, molt bé, moltes gràcies. Després, n'hi ha diverses resolucions així d'expedients sancionadors, mare, que les vaig a dir un poc així a totes, el 22, 23, 24, 25, 26, la 89, 91, 92, mare, aquestes estan tots en... Moltes, doncs, bueno, n'hi ha uns que són per realitzar les necessitats fisiològiques a la via pública i altres per alterar l'ordre públic. ¿Vale? Les de necessitats fisiològiques estan qualificades com a greus i altres les d'alteració de l'ordre públic com a molt greus. Aleshores, n'hi ha així algunes de les greus que es quantifiquen en 300 euros, altres en 150 i de les molt greus també es barallen entre 300 i 600 i estan unes sancionades en 300 i altres en 450, seguint el fet denunciat exactament el mateix. Llavors, voldria que se'ns explicara un poc quin sistema s'utilitza perquè l'orinar en via pública per a una persona són 300 euros, per a una altra 150 i l'alteració també de l'ordre públic i la tranquil·litat per a algunes persones suposa 300 euros, per a altres 450. No sé, sé que n'hi ha uns marges, són temenetges, desconec el per què hi ha graduació dins d'aquest marge entre mínim i màxim, com ballen o com se determina en cada cas concret. Senyor Ramírez. Jo li parlaré del tema policial i després si la regidora vol rectificar alguna cosa. Per el que tenim nosaltres vist i per el que
treballem tots els dies aquest tipus d'expedients. Les greus i molt greus, conforme vostè ha dit, molt ben dit, tenen sancions diferents segons les propostes. És simplement qui recurrís i qui no recurrís. Anem a veure, la persona que recurrís i dona algun tipus de raonament convincent i sa denúncia se li redueix. Aquell que ni assumís la seva responsabilitat o la seva culpa, pues de fet se manté la proposta inicial. Vale, entonces, bueno... Sí, Carmen, vol... No té clar, senyora Benedito. No, sí, m'ha quedat clar, vull dir, que n'hi ha que fer al·legacions, donar un descàrrec del que siga perquè se li estimen i... Anem a veure, no és exactament. No exactament, també depèn de la reiteració, perquè la policia no té tots els boletins de denúncia d'aquesta persona en concret, i en serveis jurídics sí, i després també depèn de, precisament, si han fet al·legacions, si les al·legacions, diguem, que són creïbles, o si les al·legacions són parlar per no callar, que no és el mateix, entonces... Jo és que havia pensat que podria ser el tema de la reiteració, per exemple, el de fer les necessitats en via pública. I tampoc és el mateix orinar que fer excrements sòlids. Bueno. No té la mateixa gravetat una cosa que l'altra, i això de vegades simplement fica excrements ja no distingueixen les resolucions. Ja, si però en els boletins de denúncia però... possiblement sí. Vale, pues gràcies. Continue, senyora Benito. A veure, després tenim la resolució número... 46, per senyor Franco. És... A veure, és per si... No sé, saber si hi ha alguna previsió per finalitzar les obres del templet o... Tornem a... Senyor Franco... No li vaig a dir ja quan s'acaben, perquè pareix que no funciona, però li vaig a comentar-ho. Avui tenien que haver acabat ja la teula, vale? La teula, el coure. Avisar-vos que el coure ara és lluent i boniquet, però que en acamant, quan s'oxida, té un altre color. Avisar-vos antes de que vingam la gent dient «Ai, què ha passat? Ja s'ha rovellat?» No, és que el coure, quan s'oxida, és molt boniquet. Vale. Entonces, avui tenien que haver acabat la part de dalt. Entonces, sols mos queda el sostre que és la part interior. Si no falla res, a la setmana que ve està acabat. És posar el sostre més les luminàries. Vale? Vale, gràcies. Vale, és que quan ja duem tres o quatre plenàries que... No sé, jo vaig a veure si este ja al final és l'últim i ja acabem. Vale. Després tenim la 103, que està l'adjudicació d'un contracte per a fer una nova RPT, d'ací dels treballadors de l'Ajuntament. Ja s'ha adjudicat el contracte. Quin termini tenen per a realitzar aquesta relació de llocs de treball? Sí, se va adjudicar i n'hi havia un període estimat de 12 mesos, però estem parlant amb l'empresa per a veure si pot finalitzar-se abans i després que finalitzi aquest estudi de relació de llocs de treball d'aquest Ajuntament. Pues després comunicar als sindicats perquè també ens donen la seva opinió al respecte d'aquesta relació i portar-la al plenari per eliminar definitivament aquest agravi comparatiu de les productivitats i que estigui tot regulat en l'específic i cadascú tingui clares en les seues fitxes les seues tasques. Vale, gràcies. Preguntava per això, perquè sempre hi ha hagut el tema dels específics dels treballadors i... A veure si, bueno, si se pot solucionar d'una vegada per totes. A veure, la 121, n'hi ha un... Sí. Sí, sí, sí. Pues res, volia saber com està el tema si s'ha demanat aquesta subvenció per a remodelar... Fer-lo del tema del frontó de l'estadi municipal, convertir-lo en un trinquet, a la vista de l'anunci de conselleria i de la resolució aquesta. Senyora Beltrán. Sí, gràcies, senyor alcalde. Pues li comente, veguerem una subvenció d'esports de la conselleria
I, clar, aquest equip de govern va decidir pues, sol·licitar-la. Firmarem hores extra pel tècnic d'esports perquè en dues setmanes, perquè així eixen les subvencions i en dues setmanes tens que presentar el projecte i tens que presentar-ho tot. Per tant, no teníem el projecte fet, decidirem com era per ajudar a lo que era la pilota valenciana. Entonces, hi ha un frontó en l'estadi que no se gasta, tenim dos frontons, un se gastaria per a frontó i l'altre no tenia utilitat i havíem pensat fer un frare, fer una espècie de per a jugar pilota valenciana i acollir-nos a la subvenció. Bé, firmarem hores extra perquè la tècnic d'esports poguera presentar tota la documentació, li firmarem també hores extra a l'aparellador de... és aparellador d'esports per a que poguera fer el projecte i resulta que quan tirem a presentar tots els papers per un problema de la tècnic que va contar que el dia 24 i el dia 31 de desembre pensava que no eren hàbils, va pensar que no, quan tirarem a presentar-ho se mos havia passat un dia el sol·licitar la subvenció. Per tant, decidirem en la Junta de Govern local fer una reunió de tots els tècnics per avisar-los que si a partir d'ara se perdia alguna subvenció imputable al tècnic, que és el que té que dur tot això, pues, faríem el possible per a que assumiren la seva responsabilitat. Per tant, no està demanant la subvenció, la demanarem un dia més tard perquè va comptabilitzar dos dies hàbils, es va comptar inhàbils i ens en passarem un dia. Vale, entonces s'han perdut 100.000 euros. Era de fins a 100.000 euros. Era fins a 100.000 euros. Sí, no sabem si ens l'haveren donat, no ens l'haveren donat, o això, bueno. Però han perdut la possibilitat de demanar aquesta subvenció i a mi me dol més que a ningú el fet de que se l'hagi perdut, perquè, ja t'he dit, tant jo com aquest equip de govern va ficar tots els mitjans, inclús pagarem hores extra perquè se dedicaren al projecte i això, i... Sí. No, sí, a veure, no estic criticant ni res, vull dir, sé que així són persones, n'hi ha fallos humans, però igual que passen ara, que estan vostès, pues, també han passat en anterioritat, i jo recordo en un plenari així que volien menjar-se a un regidor del meu grup perquè s'havia perdut una subvenció. Entonces, vull dir, perquè veguen la vara de medir, que no és la mateixa la des que estem així ara que la des que ostentaven la nostra posició pues, fa... uns mesos, vull dir, va ser prou desagradable, així crec que no estem duent les formes correctes en molta educació i res, simplement doncs, perquè ho tinguin en compte, però vull que també, vull dir, crec que la ciutadania té dret a saber doncs, que Sueca no podrà optar ni tan siquiera a tindre aquesta subvenció, que ens l'hagueren donat o no ens l'hagueren donat, doncs bueno, és algo que no sabrem mai. Vale? Senyora alcalde. Senyora Beltrán. Sí, en primer lloc dir-li que si vostè recorda la meva postura, jo sóc l'única que no vaig demanar, vaig ser la primera que vaig dir que qualsevol es pot equivocar, però bé, pense que això és una cosa de tècnics i en realitat doncs, la tècnic d'esports s'ha enganyat i a partir d'ara doncs, n'hi haurà conseqüències perquè aquest tipus de coses no poden passar, perquè el poble no pot deixar de perdre una subvenció. N'hi haurà conseqüències a partir d'ara de que si no compten bé els plaços, pues, que n'hi hagin unes conseqüències per a ells, perquè la feina d'ells és tindre en compte això. I res, dir que jo mateixa no li vaig demanar ningú tipus de responsabilitat al polític. Vaig ser... crec que l'única que no ho vaig fer. No, jo no he assenyalat a cap persona. Però jo li ho recorde perquè vaig ser... en general. Jo li ho recorde, gràcies. Senyora Benedito, indicar-li que vostè no té el patró del tipus d'oposició que té que fer cada partit polític. Continue. No, jo simplement he fet una observació i ja està. I jo també li n'he fet una, que vostè no té ningú patró, ninguna patent de com se fa no, una oposició a aquest consistori. Seguisca.
D'acord. Un segonet, abans de dir que ara que estem en l'equip de govern ja li puc fer una llista de totes les subvencions que durant aquests últims anys s'han perdut i no sols, i ja que diguérem de 120.000 euros tenim un llistat que estem fent de moltes que no s'han demanat i que també ha perdut el poble de Sueca en l'últim any. Val? Que vull dir que no és una cosa puntual que passa, però bueno, ja intentarem que no torni a passar pel bé de suecans. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, puntualitzar que també sóc conscient de que és impossible sol·licitar totes les subvencions que hi hagin publicades. Vull dir, una cosa és que no se sol·liciten i altra cosa és que no se presenti la documentació quan toca, que és una qüestió molt diferent. Val? Després, volia comentar, n'hi ha altres resolucions que són sobre Fitur i sobre manaments a justificar, i volia saber si en aquestes tres resolucions i en les despeses que n'hi ha, vull dir, quin ha sigut el cost final que té per l'Ajuntament de Sueca l'assistència a Fitur. Si estan contemplades en aquestes, en la 82, la 125 i la 133, o a més n'hi ha altres despeses. Bueno, així n'hi ha dos, la 125 i la 133, que a més dels manaments a justificar, autoritzen al tècnic de turisme per als dies 22 i 23, si ho fiquen les dues, entenc que és el mateix tècnic i que s'ha duplicat en el que són les resolucions, o són dos tècnics de turisme? Senyora Gea. A veure, moltes gràcies, senyor alcalde. Me comentaves el cost. El cost no te'l podem dir encara perquè encara no s'ha justificat el manament. El dia que la resolució és que un manament justificat se podrà dir quin és el cost que hem tingut. Hem fet tres manaments diferents. Ha sigut protocol, alcaldia i turisme. Vale? El dia que ho justifiquem, pues, te direm el que ha costat. No, sí, volia saber si, a més d'aquests tres manaments i de lo que justifica en el seu moment el tècnic de turisme que fica les resolucions, si n'hi ha altres costos añadits de més persones o únicament estan estos. Això és la meva pregunta, no sé si tal volta no m'he explicat bé d'entrada. Pues disculpa, no t'havia entès. Efectivament, en aquests manaments està cobert tot el personal que va anar. Si vols que te faci una llista del personal que va anar, no fa falta, perquè he vist una pregunta de compromís, però si després volen fer-la. No llegis vale. Les preguntes i no necessites saber les persones directament que han anat. Vull dir, és una cosa que a mi no... No és per si volies més informació. Vale. Després n'hi ha així una sèrie de resolucions, vull dir, que estan totes les 154, 155, 156, 157, 159, 160, 161, 162, 164, 168, 214 i 247, en les que en totes se reconeix el dret de les persones que ho han sol·licitat a tindre una, a ausentar-se, bueno, acabar, a finalitzar una hora abans la seva jornada sense pèrdua dels drets retributius, com a conseqüència d'un real decret que va traure el Consell, el 49/2019, i bueno, dir que pressupost que estic a favor de que les persones puguen fer ús dels seus drets, però n'hi ha en aquestes resolucions, bueno, cada resolució afecta una persona, n'hi ha, si no he comptat mal, 15 persones que van per resolució i després 3 que van en el que són les actes, en els punts d'actes de juntes de govern, i si se va a buscar alguna fórmula per tal de que el que aquestes persones facin ús d'aquest dret no afecti a lo que és el funcionament de l'administració. No sé si se va a ficar una persona addicional a lo millor per a poder suplir, perquè clar, una cosa és puntualment un dia, però si és fins que saber si està previst, vamos. Senyor Jiménez. Bueno, això és un dret adquirit que tenen per persones majors que són dependents o bé per exagrupar si tal i qual tenen una hora antes o una hora després de la feina. Perquè clar, per una hora se pot estudiar el poder contratar, però és molt poc de temps. A veure, si el que no dic, si sé que és un dret que està en un real decret regulat, vull dir, les persones, evidentment, si jo poguera fer ús d'aquest dret per conciliar la meva vida laboral i familiar ho faria, però malauradament pues, les persones autònomes o professionals pues, no tenim drets ni a caure malalts perquè hem de continuar treballant. I, però el que vull dir és que una persona individualment considerada una hora al dia, pues, a lo millor no suposa molt, però en el problema de personal que n'hi ha en aquest ajuntament,
quan són moltes persones, per exemple, n'hi ha tres o quatre persones que són de la policia local, després de serveis socials també he vist diverses persones que han demanat aquesta reducció, doncs potser pot afectar en un moment donat el funcionament d'un departament que tots els dies n'hi ha que potser 5 persones menys en aquest departament. És que potser, no ho sé, pense jo que puga afectar quantes, perquè en el cas dels menors és fins que complisquen 12 anys i així estem parlant de persones que potser els fills tenen 5 o 6 anys i poden estar X anys en aquesta situació i és algo que no vull, que ojalà no afectara el funcionament, però pense que sí que pot. De moment n'hi ha entre 15 i 18 persones que ho han sol·licitat, però poden haver més funcionaris també que puguen optar a aquest dret i, evidentment, si ho sol·liciten se'ls ha de donar, perquè és un dret regulat i no, vamos, i tenen dret, i me pareix perfecte. Però saber... Senyor Jiménez. Sí, això és un tema que n'hi ha algun departament que sí que n'hi ha diversos que són una hora. Entonces, això s'estudiarà i farem un estudi a veure si se pot cobrir o bé fent alguna hora extraordinària algun company que se brinde o contratar una persona que vagi per ahí cobrint d'això. No podem contratar. Però, clar, el problema està que no tenim bolsa per contratar. A veure, li explico jo un poquiu, senyora Benedito. Com vostè diu, és llei i no ens podem negar a donar-los aquesta reducció horària. Com vostè ha dit, són diferents departaments i buscar el comodín de la llamada va ser impossible. Una persona que faça de policia, d'administratiu, d'ordenança, és impossible. Li puc adelantar que aquest ajuntament està intentant agafar gent d'altres bolses, perquè així no hi havia ninguna bolsa creada, i que la situació de personal que n'hi ha és la que ens deixaran vostès, una situació precària que ens hem trobat i que nosaltres estem intentant, tant des de la policia com des de diferents departaments, posar al lloc. Per tant, estem treballant en això i aquestes persones tenen dret a aquesta reducció horària i si algun company té que fer un esforç i li té que pagar per dur endavant una tasca d'un departament en concret, doncs ho farem. Però ja li dic que estem treballant i ara més endavant anem a treure ja bolses així a aquest ajuntament, perquè així no hi havia res. I en això estem, intentant solucionar tots els problemes que vostès ens han deixat quan governaven i en el tema de personal, el solar que ens deixaren. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor alcalde, i també dir-li que a veure, el problema de personal ens el vam trobar nosaltres també, almenys jo quan vaig entrar així en aquest ajuntament, i no és algo nou, és algo que s'arrastra ja de fa molts anys. No és que, no és com a conseqüència de la gestió que han fet aquesta legislatura, però bueno, vostè acaba sempre aixina molt bé, dient que tot ve de la problemàtica de la gestió nostra, però si aixina se sent més, torne, més a gust. Li torna a indicar, senyora Benedito, que, li he dit, que jo tinc la meva opinió i vostè la seva, i sí, no té sí, que no, dir-me vostè a mi el que tinc que contestar ni dir. No, si no l'ho dic, sí, jo fa un moment però podria dir la sí, meva però, opinió sí, també. Sí, per supost, però fa un moment estava indicant-me el que tinc que contestar-li, aixina no es xula. No, des de luego res més lluny de la realitat. La censura que la tenim que deixar fora d'ací. A vostè el que me té que dir, hasta ahí podríem arribar, però el que vull és que el primer que he dit ha sigut que totes les persones tenen dret a acollir-se als drets que tenim legalment reconeguts, que és que me pareix perfecte, però això suposa, vull dir, que així se pot donar un problema de personal, perquè 5 persones en un departament són 5 hores al dia, per una setmana, pues, vull dir, anem sumant i al final són moltes hores que van a fer a calar, vulguem o no vulguem, entonces d'alguna forma s'haurà de solucionar. I simplement he dit això, si estan pensant alguna cosa i si a mi se m'ocorrirà alguna solució, doncs evidentment que els ho comunicaria, perquè estem així per a treballar per al poble de Sueca, no contra el poble de Sueca ni contra vostès. Vull dir, així crec que estem tots per a remar tots en la mateixa direcció i procurar un benestar de la nostra ciutadania. Per supost. I ja l'última resolució que tenia és la... 224, que és sobre la reintegració d'una subvenció també a l'Institut Valencià de la Joventut de 9.900 euros més els interessos des que es va abonar de forma anticipada perquè no s'ha fet finalment la contractació de cap persona, segons fica la resolució, perquè no s'havien fet les baremacions oportunes i que s'inicia la bolsa, però
no s'ha dut a terme. I res, m'agradaria saber que s'explicaran un poc per què ha passat això. Senyora Navarro. Bona nit de nou, moltes gràcies, senyor alcalde. Pues bueno, com ja hem pogut veure a la resolució, encara que vostès publicaran la convocatòria en abril, no és fins al 13 de setembre quan es publica la llista d'admesos i exclosos, en un total de 64 sol·licituds, i els membres del tribunal, com també hem pogut llegir, es convoquen per al dia 27 de setembre durant l'horari laboral, com és clar. Estaguen reunint-se 5 dies no consecutius, degut al volum de feina que han pogut tindre durant aquest temps, i al finalitzar l'any damunt tinguérem el hàndicap que un membre del tribunal també va estar intervingut quirúrgicament i que no es podia reunir a temps. Degut a aquest mateix volum de feina i la no concurrència dels membres ha impossibilitat que es pogueren reunir i poder acabar aquesta tasca. Entonces, per aquest motiu, des de l'Institut Valencià es demanen el reintegrament d'aquesta subvenció que van anticipar, de manera, perquè eren 33.000 euros, recorde, sols s'anticiparen uns 9.900, i per això decidirem ja fer el reintegrament quant antes per a que no es generaran més interessos, i el que farem aquest any serà reenganxar i prioritzar el tema este per a que no es torni a passar el mateix i que aquesta figura professional estigui treballant el més pront possible. Moltes gràcies. Ja, el meu grup ja no té cap resolució més. Moltes gràcies, senyora Benedito. Alguna intervenció més? Senyor Jiménez. Bona nit a tots, altra vegada. La resolució, la número 12, és per comentar, s'ha jubilat a Armand i ha sigut una jubilació forçada degut a la malaltia. Jo desitjar-li una ràpida recuperació perquè pugui gaudir de la seva jubilació. Així que se millora i que vagi tot bé. Ens adherim a aquest desig. Després, la número 46, el famós templet, també està el mapa. El mapa no funciona. Tenen previst també, perquè estava crec que des de tot el... Senyor Franco. Mapa. El mapa no funciona. No va. I el mapa estava acabat. Perdó, el mapa no funciona, la primera notícia que em dona vostè a mi, perquè el mapa se supon que jo quan entri ja estava acabat. I anaven, crec que n'hi havia, segons el que tinc entès, jo te parlo de memòria del mes d'agost. Tots els riuets anaven menys un, crec que era el Minyo. El rest no funcionava tot. El que sí que li dic jo a vostè, que dins d'aquestes intervencions, el que sí que ens deixarem va ser la il·luminació. La il·luminació no la tinc en compte ningú. I ara anem a col·locar il·luminació, no sols al mapa, sinó en el monument del mestre Serrano també. Això no estava previst en ningú lloc i això anem a executar-ho. Però la primera notícia que m'ha donat a vostè a mi és del mapa. Jo pensava que això estava acabat, perquè l'únic que ens queda és el templete, perquè de la cera ja en vam parlat prou, ens quedava el templete i el mapa jo crec que ja estava solucionat. El mapa crec que la meva companya ja li va preguntar temps enrere. No, jo estava que li ho havia preguntat, però el mapa, també li recordo que si s'acaba d'enterar ara, porta des de juny. És a dir, que podia haver-se enterat un poquet antes. Anem a veure, senyor Salvador, és una obra acabada. És una part de l'obra acabada. Si vostè considera que també tinc que interessar-me per el mapa, em diuen que no funcionava tot, menys un, el que no l'hauran posat és en marxa. Això també és veritat. També pot ser. Però funcionar funcionava menys un riu. No li dic que no. No l'hauran posat en marxa i vostè s'ha preocupat del mapa. És passar-hi, però ja està. Bueno, bueno. I ha comentat que el templet li queden 2 setmanes. Van a fer una setmana, van a fer inauguració i tot això? Senyor Franco, no sé si vol vindre a la inauguració, pot vindre. No, jo ho dia per si anàvem a fer una inauguració o no anàvem a fer una inauguració i anàvem a fer com la plaqueta que vam posar en la recerca, que encara està allí i encara no l'han llevat ni res quan no la podien haver posat. Bueno, si vostè vol parlar i si no, jo plaqueta no, què vol que li diga?
és una obra i el mèrit és de tots. No anem a col·locar plaquetes perquè vostè puiga. No, jo no, jo no. No les col·loque, tampoc. Jo no, jo no. Jo senzillament l'ho dic perquè hi ha un lloc que s'ha posat, s'ha dit per el síndic de Greuges que es llevara i encara no l'han llevat. Era senzillament un comentari, s'ha de posar-la com allí o no? Si vol, li col·loque les plaquetes també en la repavimentació o en l'accessibilitat. També poden col·locar-ne. També, també. Poder poder col·locar el que vulgui. Després se pot dir o no. Però jo sé segur que el que passa en l'altre lloc, si vostès no venen a estat aigua, venen criticat, així no han dit absolutament res. No em faig a parlar del centre de dia, que li puc dir algunes, eh? No em faig a parlar... Jo també a vostè, jo també a vostè. Les diré en acabant. Vale, gràcies. Senyor Franco. Continue, senyor Jiménez. N'hi ha diverses de permuta d'agents i la meva pregunta és, els agents que venen a Sueca de permuta, quina edat tenen? Van ja a segona activitat o encara tenen anys per davant? Senyor Ramírez. A veure, simplement n'hi ha dos que són dos permutes per jubilació de dos agents de policia local de València. Anem a veure, així des que jo soc regidor de policia, no s'ha autoritzat, de fet inclús han repescat comissions de servicis que vostès les havien donat, han tornat la policia al seu lloc de treball, i són dos agents de policia local de València que permuten que estaven jubilats o que van a jubilar-se, que així ni s'incorporen, i per simplement aquesta progressió policial i perquè tenim un procés obert per la qual podem cobrir-ho no massa tardar de temps, s'han autoritzat aquestes dos eixides dels dos policies locals de Sueca a València. Lo de comissió de serveis, nosaltres ja també començarem a no, vostè ho sap, a no renovar-les perquè no podia ser. El que va que m'he preocupat les permutes perquè, clar, si van a jubilar, si ens quedem un temps sense agents quan hi ha en curs, la meva pregunta era això, perquè si permutes sobre un agent que va a jubilar-se, tu, mentre reposes aquesta plaça per beneficiar una persona que em pareix molt bé en la seva carrera professional, que millora, però clar, al final repercuteix en els efectius que tens Sueca, repercuteix en la gent del poble en un moment donat per donar un bon servici. Correcte, de totes formes ja li he dit, en aquest tema nosaltres estarem estudiant-lo, recuperarem dos policies que precisament estaven en comissió de servici de Cullera i ens veurem en aquest moment capacitats per el poc de temps o el procés que tenim obert selectiu i per la possibilitat de contratar tant interinos com comissionats que en això estem treballant, la plantilla i els mandos de la plantilla veuen oportú i viable el que aquests dos policies puguin eixir. Si no, senyor Jiménez, no dude que responsablement jo, conforme ha fet en no renovar les comissions de servici que desatges que estaven fora, o haver actuat de la mateixa forma. Moltes gràcies. A vostè per l'aclariment. Jo, també comentant el que ha comentat Noelia, la 82, la 125, la 133 de Fitur, els manaments a justificar pugen al voltant, bé, quasi 3.000 euros, 2.920. Vam comentar abans que no sap el que puja realment, el que s'han gastat, però a mi em pareix un poquet excessiu perquè nosaltres quan anàvem ens gastàvem 400 euros i estan ahí, ho poden veure conforme vulguin i així són prou més diners. Sé que anava més gent, però per exemple també quan anava Pau Rosselló se ho pagava ell de la butxaca, jo anar a Cèlia no veig perquè Cèlia, realment no veig perquè Cèlia té que anar i més pagant-ho l'Ajuntament i crec que sí, el turisme deu d'anar, l'alcalde deu d'anar, però el protocol sentint-ho molt Cèlia no té bé. És més, crec que si el PP no estigués governant amb vostès, ja haguera votat en aquest aspecte i vostè en altres situacions respecte als diners, per 50 euros o per 100 euros ens ha dit poquet i bo, jo crec que 450 euros no crec. Senyora Gea. Bé, primer en res vull aclarir, i ja crec que ho ha aclarit 1.500 milions de voltes, el PP no governa amb nosaltres, ja no sé com dir-te-ho, de veritat, és que ja no sé com dir-te-ho.
Vale? Jo crec que ja estava la cançó i ja ho ha dit moltes voltes, no perquè per les persones, evidentment que no, però és perquè tinguem les coses molt clarites. Vale? Després, per què ha vingut Cèlia? Perquè és la regidora de protocol i considerem que puga vindre, com vosaltres consideràveu que anara gent pues, a lo millor que no tenia el perquè d'anar tampoc. Vull dir, jo, cada govern considera unes coses i este govern ha considerat que no sé si vostè també estaria a favor de que les falleres vingueren o no, en aquest cas han vingut, i entonces consideram que la persona de protocol de l'Ajuntament tenia que vindre perquè venia en representació de les falles de Sueca i necessitaven tindre ajuda, tant igual com vingui la protocol també de les falles. Després, quants diners més han gastat? No es preocupe, que tants diners no són. El que passa és que sempre demanes uns poques més per si te fan falta, però tants diners no són i li ho puc assegurar. Val que hem gastat el mínim. Això també li ho puc assegurar i a més ho justificarem i ho veurà per als seus ulls. Gràcies. Bueno, jo volia fer un apunt per al·lusions. Sí, senyor Rivera. Buenas tardes, señor Jiménez. A ver, al fin y al cabo usted califica como vulga lo que está frente el Grupo Municipal Popular en estos momentos en ayudar a este ayuntamiento a que funcione no es res diferente a lo que ustedes proposaren. No sé si puede haber resultado al revés, ustedes como verán calificado. Para que ustedes le tinguen tirre, si son personas que treballan per la nostra ciutat, creen que estem portant avant i perquè vostè en cada plenari ho traga no va canviar la situació, estiga tranquil. No, per això estava dient jo que és, la situació que està el Partit Popular és en benefici de la ciutat de Sueca, que és el mateix que ofertarem vostès. Li sap mal que acceptarem aquesta part? Ho sé molt, amb la màxima legislatura millor pot ser al revés. Gràcies. Així és. Jo anava a dir-ho jo, però és de veres. L'oferta que vostès es feren a ells va ser de governar en ells. No sé ara vostè què trau això a col·lació, però bé, li explico el de Fitur. Molt facilet, perquè així se tira la cortina per veure si fa sombra i jo penso que, conforme ha dit la regidora, després ho justificarem. Li parlo jo en primera persona, que sóc el que duia la meva comptabilitat de Fitur. Li puc dir que dins de lo que és l'edifici de Fitur, totes les despeses que poguérem estalviar-nos, per lo menos estic parlant de l'alcalde en primera persona, anant a alguna espècie de degustació o algo que es fera per allí dins, este alcalde, després, per no anar a ningú bar i fer gasto, ho va menjar allí. O millor, menjar poc o molt, el que tocara. Però després, ixe estalvi, que per això, ixos diners que està dient la senyora Manoli, quan ho justifiquem, sempre se'n demanen de més, veurà que el que estic dient-li és de veres. Tot el que ens poguérem estalviar, menjant per dins de lo que fora, picant per ací per allà, ens ho estalviarem. Després, vostè sap, senyor Jiménez, i els regidors que han estat la passada legislatura també, que aquest Ajuntament té unes quanties especificades. Si tens 90 euros per hotel i te'n gastes 200, els 110 els poses tu. Això no és barra lliure, i vostè ho sap. I les estables que tenim nosaltres les teníem vostès. Per tant, tot el que passa de lo que marquen les tables per a dietes i per a l'allotjament, ho pagarem nosaltres, igual que ho farien vostès en la passada legislatura. Per tant, no ens podem gastar més que vostès perquè està estipulat un preu tope. Ho entén? Tan fàcil com això. I després, el tema que estava comentant-li, així per primera vegada s'ha convidat a la Junta Local Fallera, que a 3 anys ha intentat vindre i vostès no han tingut la diferència en convidar a la Fallera Major Infantil i la Fallera Major, i aquest equip de govern sí que ho ha fet. I la senyora Beltrán era la regidora responsable d'aquestes dues persones i de les seues famílies, d'estar al tanto que si es feien es fent falta alguna cosa. Pense jo que el que vinga la senyora Beltrán a Fitur no serà ninguna ruïna per a aquest Ajuntament i va ser una diferència de cara al col·lectiu faller. I també li puc dir, i en això acaba, que no anarem a dormir al Rich i
no quantitat. La veritat és que hi havia molt de moviment per allí, entrant i eixint, i jo hi hagué un moment que em vaig plantejar anar a dormir a altre lloc. Però bé, vull dir-li jo que aquest equip de govern no se n'ha anat al Melià Palace, ha anat a un hotel normalet, de 3 estrelles, perquè ho sàpiga també la ciutadania, i acaba dient-lo del principi, vostès ho saben, n'hi ha unes tables que marquen els topes i nosaltres no ens podem eixir d'aquestes tables. Tots els diners que vostè ha vist en les resolucions, hi haurà una gran part que serà tornar a aquest ajuntament, perquè una, ens hem estalviat diners en el tema de les dietes de menjar, i altra, que sempre se demanen diners de sobre, per si de cas, de protocol, etc, etc. Res més. Continúe, senyor Jiménez. Senyora Manoli, com diu el senyor Bázquez, nosaltres fem la posició conforme creguem i diré les vegades que faci falta el que acaba de dir abans. ¿Vale? I, senyor Rivera, nosaltres no li oferirem el mateix, perquè vostè no tenia que votar. ¿Vale? No és el mateix no votar que el que va fer. Perquè nosaltres n'érem prou, doncs no feia falta, per res. Senyor Rivera. Però perquè no està gran al seu costat, oferiren o no oferiren? Perquè no està gran així, oferiren o no? Parle amb qui va parlar. No, és que en el seu partit no hi ha comunicació. Això que diuen vostès, transversabilitat, això sí. Se perd pel camí o com està l'assumpte així? De vegades es perd. Veritat que sí, Rivera, veritat que sí, senyor Rivera. Pues miren vostès que sí. Ho arreglen, perquè sí. Jo perquè vaig vostè, reunir en vostè llocs... Vostè compta el que li interessa. No, no, jo, no, i jo vostè també. És el que oculta. I jo també. Jo vaig reunir en llocs públics, cèntrics i de l'hostaleria suecana. A partir d'ahir no em vaig amagar de res. Si a vostè no li ho van contar, veig a veure qui li ha faltat la veritat a vostè. Continuem. La número 98, l'obra de restauració de l'antic escorxador, s'ha fet una segona pròrroga perquè han eixit elements ocults que es veu que no preveien. Farà que el cost a l'Ajuntament li costi més diners o n'hi haurà sobrecost per als elements ocults? No, no n'hi ha sobrecost. Senyor Franco. Són elements que poden sorgir, a millor algun canal o pot sorgir qualsevol cosa. Tinguem en compte que en aquesta obra s'ha patit prou en el sentit perquè n'hi ha un, al costat està el que és Afaso, no? L'Afaso. Entonces, com han tingut que també coordinar els treballs en companyia dels, tinguent en compte que els, la gent que entra allí ha tingut que retrasar un pelín l'obra, però per coordinació també, però els elements comuns ocults són, te pot eixir algun aljibe o te pot eixir... Sí. També em posa que s'atrasa també per culpa del temporal. És, sí, clar, normal. Però ahir, per exemple, sabent que venia el temporal, no hi havia forma de posar algun plàstic o alguna cosa, perquè jo sí que he vist obres que posen plàstics quan s'esperava, quan estan tots descoberts per dalt, que no n'hi havia tejat, posen uns plàstics, però en aquest cas no han posat absolutament res. No, per dir-ho no t'afecta. I el temporal venia, ja se sabia. Exterior, quan treballen exterior, que estan col·locant teula, doncs per dins encara no n'hi ha res acabat, estan col·locant teula, estan fent el que és l'envolvent, llavors quin plàstic tens que col·locar? Això si estiguera per dins acabat sí que pots ficar plàstic. Però com ha dit que ha fet danys el temporal, per això ho dic. Sí, no, també influís, a més hi ha una sèrie de factors, si tu si s'ha llegit la resolució, hi ha una sèrie de factors que tot això va sumant, simplement és això. Vale, gràcies. Continua, senyor Jiménez. La número 99, repavimentació vies públiques, tercera pròrroga, quan, això és un cas curiós, perquè la empresa, com a millora, posa que avançarà, acabarà les obres 4 setmanes abans, sin embargo, porta 3 mesos de retras, pròrroga, pròrroga. Diuen que se va a penalitzar, quants diners li costarà a l'empresa, perquè potser la penalització és més barata que haver-se quedat a l'obra després de 3 pròrrogues, no ho sé. Senyor Franco. Sí, gràcies, senyor alcalde. La repavimentació està acabada i la penalització ja la parlia en un pleno. Aixes empreses, com va passar al ficar-los 72 euros
el dia de penalització el que està contemplat en el plec de condicions, però n'hi ha un no sé quin límit n'hi ha. Jo això el que vull corregir-ho, que ja ho parli, ja fa, a més ho parli així en este pleno ja, això vull corregir-ho per intentar forçar a les empreses a que acaben en temps i forma, un poquet de serietat, però veritat. Són 72 euros. En aquest cas li dona igual, és que 72 euros són... Però l'obra avui en dia la tenim tot acabat. És quan s'agarren i tiren la maquinària al carrer, ja veus el que ha costat de fer, no res. Vale, gràcies. La 255, la subvenció de comerç, es convoca el dia 10/12 i es firma el 31 de gener, últim dia de plaç i per resolució. No s'havien adonat o què havia passat ahir? Perquè esperar a última hora per resolució, quan normalment va a presentar el govern. Sí, se fa això perquè en el departament hi ha hagut un acúmul de feina, perquè ja sabem que el regidor de la legislatura anterior, pues, la veritat és que no anava, no treballava, no feia, i això és el que es pot justificar així, i entonces n'hi havia molta feina que fer, però si lo important no és que es presenti l'últim dia o el dia antes, així lo important és que es presenti i s'ha presentat. I no hi ha ningú problema. El que m'estranyava és que no anava per junta de govern, anava per resolució, no per altra... I l'últim dia, però bé, parles. Mentre es faci, evidentment, el que interessa és que se faci, però l'estranyesa era eixa, del 17 a l'últim dia i per resolució. És, dius, vostè faria conyo, s'estranyaria també, crec jo. No t'ha sentit. Que a vostè li passaria com a mi, que s'estranyaria, i jo crec que ho preguntaria, perquè l'últim dia de presa. Senyora Gea. Gràcies, senyor alcalde. No me va estranyar perquè n'hi ha moltes més subvencions, n'hi ha moltes coses que s'han hagut de fer. Saps que això s'ha de presentar en una memòria, ja depèn d'una altra persona, d'un tècnic que la té que preparar. Entonces, bueno, la qüestió és que es tenia que presentar i estava previst que es presentara. Vull dir, que és el que vostè diu. Lo important és que s'ha presentat i s'ha demanat. Gràcies. Acabat. Ja, sí, senyor Jiménez. Alguna intervenció més? Bé, passem a... donar compte de les actes de Junta de Govern Local dels dies 16, 23 i 30 de desembre de 2019 i 7 i 13 de gener de 2020. Alguna intervenció? No? Pues passem al següent punt, que és una moció per la millora del servei i funcionament del tren de Rodalies. Qui té la paraula? Senyora Vinyoles. Bona nit a totes. El servei de Rodalia de València, de Renfe, es troba en una situació insostenible. No ho dic jo, ho diu la plataforma d'afectats per Renfe. Ho di ja el 4 de desembre del 2019, quan se va manifestar en València, reivindicant un servei puntual i amb garanties de circulació, sense cancel·lació, així com la destitució dels responsables de Rodalies de València, donada la situació que havia, que era conseqüència de la mala gestió. I per ironies de la vida, aquestes persones, moltes de les persones protestants no pogueren assistir a la manifestació per una cancel·lació d'un dels trens de Rodalia. Aquesta reivindicació ha estat present des del 2015, any en què comencen a donar-se les retallades en inversions. Des d'aleshores, milers d'usuaris s'han organitzat entorn a organitzacions i plataformes, com la que he esmenat anteriorment, les quals pues, han donat veu a les seues reivindicacions. Paral·lelament, Compromís sempre ha acompanyat en aquest camí de reivindicacions des d'aleshores. En començar l'any nou, el 2020, s'ha tornat a donar una onada de protestes, inundant mitjans de comunicació i xarxes socials, demostrant que les seves reivindicacions de milers d'usuaris són més que legítimes. Ha sigut un titular i, efectivament, és que des del 2015 les coses han empitjorat notablement. La cosa ha anat a pitjor.
En 2016, les supressions de trens a Rodalies quasi es va triplicar al passat de 543 a 1.289 trens. En 2017, fou de 5.443. En 2018, 5.676. I l'any passat va batre el rècord amb 7.793 trens. Un article publicat en La Vanguardia el 4 de desembre del 2019 deia que Vicent Llopis comentava hace 6 meses que dejó de usar el tren de cercanías que le llevaba cada día desde Castellón a Valencia para poder asistir a las clases. Prefiero ir en BlaBlaCar. No cal anar-se'n a un ciutadà de Castelló perquè en Sueca els tenim més prop. Esta setmana m'he dedicat a recopilar testimonis de gent usuària del Rodalies de Sueca i m'agradaria llegir-vos algunes de les seues declaracions. La primera persona, un estudiant. Jo pense que més que un problema casual és algo més estructural. És trist dir-ho, però els usuaris socans que fem ús de la línia que va de València a Gandia estem més que acostumbrats. Hem normalitzat aquests problemes i hem adequat el nostre dia a dia, el nostre temps al mal funcionament dels Rodalies. Retards constants. Si no és així, el tren sol parar-se en alguna estació 20-10 minuts amb les portes obertes i quan és hivern gelant-se de fred. Quan és el cas contrari, de València fins a Sueca s'agreugen els problemes. Per exemple, els enllaços amb Castelló, com és el meu cas, els transports poden durar fins i tot una hora. Una altra. Hola, Roser, soc veïna de Sueca i faig servir el tren com a mitjà de transport per treballar a València. La situació és la següent. Constantment incompleixen els horaris, la qual cosa afecta la meva situació laboral, perquè en la majoria dels casos ho aplegue tard a l'hora de treballar o he d'agafar un tren 2 hores abans. Abans demanaven al meu lloc de treball un justificant, on també trigava molt de temps fent cua per a demanar-lo. Si arribe tard a la feina, he de recuperar l'horari. Jo sempre estic ara en l'estació i per culpa de Renfe faig més hores a la feina. El pitjor de tot és que no informen. A més, les condicions són nefastes, perquè a l'anar amb retrasos, justament en hores punta, com són les 8 del matí, fa que s'acumuli la gent a l'estació i després els vagons van plens. De vegades considere que s'ha sobrepassat la capacitat del mateix, per no parlar de la situació del tren en falles, la qual cosa empitjora notablement. Jo soc usuària de la línia Gandia-València-Nord, ja que vaig tots els dies a la universitat. Sempre que agafa el tren que passa per Sueca a les 7:06, que sempre passa a les 7:10, va molt ple. Sols amb la gent que puja en Sueca al tren, ja va quasi ple i així tot la gent segueix pujant. No em queixe d'anar a peu, sinó de la qualitat, quantitat excessiva de gent que hi ha. Mai se controla l'aforament en eixe tren. Per tornar, jo agafava el tren que eix de València-Nord a les 14:41 i sempre estava cancel·lat. Es juntava la gent del tren del de 41, del de 56 i el de l'11. Amb l'arribada de l'any 9 canviaren els horaris i el tren del 41 i 6:35, però el cancel·len igual. Vaig enviar un correu al Ministeri de Foment i em contestaren de la següent forma. Debemos indicarle que actualmente nuestra puntualidad en las líneas eléctricas es superior al 90%. Situación con la que evidentemente no nos sentimos satisfechos, ya que nuestra intención sería que la puntualidad fuera del 100%, aunque tampoco estamos ante una situación lamentable y caótica. Yo pensé que sí que estem en una situación lamentable y caótica. Y lo pitjor de tot és que mentixen, no mentixen a tota la gent i també mentixen als nostres veïns i a les nostres veïnes. Ho han tornat a dir ara en gener, cada dia 331 cercanías recorren las líneas ferroviarias valencianas con 51.000 viajeros a bordo y una puntualidad acumulada del 90%, según destaca Renfe en un article del diario. Y nosaltres, des de Compromís, demanem que donen la cara. Primer, que no prenguen el pèl als usuaris. En segon lloc, que assumisquen les seves responsabilitats i, en tercer lloc, que es disculpen. Segons Renfe, òbviament, la culpa de tot això és la falta de material i inversions, que ho és. Però saben perfectament, jo ho sé i ells també saben, que posant més personal no se va a pal·liar l'assumpte, no se va a pal·liar el problema, perquè el problema se soluciona quan se posen les inversions necessàries, les inversions que estan pressupostades i que no s'han invertit realment, entonces se millorarà el problema
posant personal no se millora un problema. Volem inversions per garantir que els trens isquen de les estacions amb puntualitat, sense cancel·lacions improvistes. Volem una comunicació fluida, una bona gestió. Volem viatjar còmodes i en vagons de qualitat. Volem també uns preus justos que s'adequen a la qualitat del servei. Les suecanes i els suecans els té veritablement igual que tracten d'invertir constantment en viatges low cost a Madrid, en viatges en AVE a Madrid, en millorar la circulació cap a Madrid, en centralitzar al final totes les circulacions, perquè als suecans i suecanes el que els interessa realment és aplegar al seu lloc de feina a temps, aplegar a l'examen a temps i no tindre que alçar-se 2 hores antes per poder arribar o no arribar a casa a l'hora de dinar i arpleguen al final a l'hora de berenar. També esperen i els interessa que els preus siguin ajustats, que siguin justos. És hora de posar facilitats tant als joves com a les persones aturades perquè els preus dels trens són desorbitants. El govern de l'Estat, ara que ha assumit la greu situació, ha de prendre cartes en l'assumpte de forma immediata i tornar la credibilitat del servei i la puntualitat que els ciutadans mereixen. La seva gestió, que no és ni nova ni exclusiva de l'actual govern, ha fet que milers de ciutadans abandonen el servei i decidisquen desplaçar-se al final en vehicle privat. Totalment, òbviament, contrària a aquelles premisses dels governs progressistes en pro d'una transició ecològica i també en contra de la declaració d'emergència climàtica. El País Valencià i la Sueca necessita que s'invertisquen els diners que haurien de destinar-se a la millora d'aquest servei. Necessitem, en primer lloc, que es complisca el Pla de Rodalies aprovat del 2010-2020, que no ha fet el govern del PP, dotat amb 3.400 milions d'euros i que pràcticament no s'han executat. Necessitem també que els 250 milions pressupostats per al 2019 s'executen i, per final, necessitem que els pressupostos generals de l'Estat s'aproven i que garantisquen un finançament just per al País Valencià i acaben per fi amb l'espoli històric que ha patit. Preguem que una vegada invertits aquests diners i pal·liats tots els problemes que tinga aquest servei, l'Estat es pensa transferir les competències al govern de la Generalitat, que així reduir la distància als centres de decisió i, per tant, millorar la seva gestió d'igual forma que ho ha demanat el govern del Bocatànic des del 2016. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Senyora Gea. Bona nit. Gràcies, senyor alcalde. Jo volia dir que estic totalment d'acord en tot el que tu has dit i volia preguntar-te, tu estàs sabedora que aquesta moció ja s'ha debatut així i que es va aprovar per unanimitat? No, per unanimitat. Ah, no ho sabies. No, no? No, el Partit Popular se va abstindre. Bueno, dona igual, però vaig ser la moció endavant. La I no moció era de lo mateix. No era de lo mateix? Vale, doncs pues anem a veure. Mira, primer que res, volia dir-te que en l'argument que has fet parles joves estudiants, treballadores, suecanes, joves, les joves. Jo comprenc que tu sigues una gran defensora de la dona, al igual que jo, però també entenc que els homes també ganen el tren tots els dies i també van a treballar. I que no són persones? No, tu així parles de senyora Viñoles, femení. Mentre ella parla, vostè no? Ara ah, suecanes després no demana la paraula. Suecanes no és femení. Les joves no és femení. Bueno, pues serà, és que no la diu escola i per això no ho sé. Si riu és perquè serà veritat. Bé, després anem a veure. Jo, aquestes mocions que venen i nosaltres la presentàrem, el grup socialista la presentà el dia 7 de març del 2019, la traguérem i ho diguérem que era una moció que venia de la plataforma Indignats amb Renfe, ¿vale? Que és d'on vostè la treta, evidentment. El que passa que nosaltres som un poc més sensats i diguem d'on venen i vostès se la fan vostra, com vam fer
en la moció de UPA de Sueca, que feren exactament el mateix, etcètera, etcètera, quantes mocions se les vostres. Bé, jo he comparat entre una i altra els acords i són un calco, senyora Pinyoles. Són un calco, perquè la moció ve del mateix puesto d'on vosaltres la portarem. Un any fa que nosaltres, quasi un any fa que nosaltres la presentarem i s'aprovar. Vostè creu que és la forma a la que ara se té que demanar a altra volta el mateix? A veure, jo volia preguntar-li, vostè porta un xiulet en la mà i cada volta que es retrasa el tren pita? Sí que ho fa? M'alegre, jo no l'he vista. Vostè va a les concentracions? Vostè ha recollit firmes? I entonces, per què me porta aquesta moció? Si vostè fa tot això, no té sentit que vostè em torni a portar una moció que sé ja s'ha aprovat i ja s'ha elevat on tenia que elevar-se. No té sentit, senyora Vinyoles. No té sentit. Després, el govern central. Mire, avui mateixa, així tenen una notícia, Ábalos assegura que s'impulsarà un plan de xoque en cercanies. No sé si l'haurà llegida. La llegida, vale. I si l'ha llegida tota, haurà vist que ell diu que en els pressupostos del 2019 que no s'aprovaren, intenta traure endavant una reorientació de la política ferroviària. Vale. Vostè sap que estem en pressupostos prorrogats en el govern espanyol? Si estem en pressupostos prorrogats, tindrem que traure els pressupostos per a poder fer un xoc conforme diu el senyor Ábalos. Vale. I, en fi, jo el que vull dir-li és que jo crec que tornar així a fer el mateix que fèrem nosaltres fa 8 mesos, 10 mesos, un any, tornar a portar la mateixa moció en els mateixos acords, penso que no és seriós, senyora Vinyoles. Hi ha altres actuacions que s'han fet a posterior, perquè no sé com l'únic ajuntament que prepararem aquestes mocions. La primera la va fer Carcaixent en el mes de gener de l'any passat i així, així, així han anat tots els ajuntaments adherint-se a aquestes mocions. Ara hi ha altres actuacions que n'hi ha que fer-les. De totes formes, ja li dic que la notícia, a més, des del govern de València, també ja han dit que van a sentar-se i van a fer coses. Pense que no he sigut seriò per la seva part portar una moció que ja si s'ha debatut, una moció que ja s'ha aprovat i ja s'ha elevat on tenia que elevar-se. Gràcies, senyor alcalde. Alguna intervenció més, senyor Rivera? Bona tarda, senyor alcalde, de nou, o quasi ja bona nit. Comentar-li que la senyora Roser Vinyoles pues, no està en lo cert, perquè jo penso que no s'ha documentat. A veure, el Grup Popular votant el 2018 a una moció que era del Partit Socialista, es va abstindre, no va dir en contra. No, el 2018. És que n'hi ha dos, és que n'hi ha dos. Vostè no s'ha il·lustrat. És que vostè no s'ha il·lustrat, per això volia il·lustrar-lo un poquet d'algunes coses. Després també a títol particular, com vaig fer en el 2019. En el 2018 sí que ens abstinguérem, ¿vale? Perquè parlava d'un pla de xoc i de més. No vaig fer història perquè jo pensé que no n'hi ha que estendre's molt en aquest tema. En el 2009, efectivament, el grup... 2019, perdó, el grup socialista presenta una que és idèntica a la que vostès presenten, en la que sí que la recolzarem, vale? I jo volia precisar-li algunes coses al respecte. Vale? Pense que en aquesta qüestió pense que tots diguem estar més o menys d'acord en que retrasos que n'hi ha en Renfe, totes aquestes coses. Jo vostè s'ha dedicat a recopilar informació, m'havia cridat vostè a mi, li la deixaria haver dit totes, perquè jo pense que d'este plenari l'únic que gasta el tren a diari, tots els dies, i n'hi ha dies que a quatre voltes sóc jo. Li vaig contar tota la història. El senyor Sergi Tomàs avui també he vist. I algunes voltes coincidia també amb la senyora Monxo. Però jo a voltes vaig, torne a dinar, me'n torno a anar i torno a vindre. ¿Vale? Vull dir-li que totes aquestes històries ja les sabem. És evident que són deficitàries. I és un tema que realment ens preocupa a tots. Perquè així, depèn del moment en cada un, en la fase política a nivell nacional que està, fa unes coses o fa altres. El senyor Ábalos ara demana un pla de xoque, avui el senyor Fernando de Rosa, senador,
ha demanat 30 preguntes al senyor Ábalos, la legislatura passada estàvem al revés, i així jo el que penso és que no n'hi ha que polititzar i tornar a traure el mateix tema en cada plenari, cada volta que mos interessa. O sigui, en el 2019 el Partit Socialista, ara la trobem vostès, això que n'hi ha que tindre un cos únic per tal de que això funcioni. El que tampoc se pot fer és dramatitzar el tema, com en el 2000 està fent així, o sigui, en la nostra línia, que la que ens afecta directament, València-Gandia, fora poc o més o menys que els tres borregueros de tot el meu respecte dels anys 60. Tampoc és això el que tenim. Que n'hi ha retrasos, evidentment. Quan n'hi ha retras? Quan té pressa. ¿Vale? Quan té que eixir un tren... No, tots, jo calcule, perquè jo avui, per la doble activitat que és important, vaig a apuntar rellotge. I sí que n'hi ha retrasos, però aquesta magnitud que n'hi ha, no? Dos minuts, home, pot ser important, dos minuts. Si diu que agarra un enllaç, que és la garra molt justet, però jo penso que ningú quan va a l'aeroport va dos minuts deixant des de pujar a l'aeroport quan van a tancar el tema. Entonces, no, jo, Sergi, jo dic que jo l'agarro tots els dies. Avui, per primera volta, moltes vegades crec que hem coincidit, és la segona volta, però jo t'ho puc dir, a més, és que jo t'ho podria, com a usuari, o sigui, no és que tinc un bitllet d'això, o sigui, és que tinc el indefinit, o sigui, que vaig tots els dies, a voltes vaig les quatre voltes, o sigui, que ningú té que contar-me a mi el que passa en Renfe. ¿Vale? A mi el que em pareix és, en certa forma, que tornar a traure el tema este, quan fa no res es va traure ja per unanimitat, pense que en certa forma, i en tot el canillo del món, Roser, és perdre un poc el temps. Perquè no se varien els punts que ja són acordats, ja foren acordats en el seu moment, en el 2019. ¿Vale? Entonces jo sí que m'agradaria que ens documentarem. Que estic a favor que això no passe? A mi, imagina't, com a usuari de quatre voltes al dia i a voltes dos, pues sí. Sí que tinc la prevenció, pues quan, inclusive pensant que pot ser puntual, pues m'he d'agarrar un tren antes i tinc un judici, perquè no me puc fiar a lo millor, és veritat. Però és que no estem en una ciència exacta en Renfe, ni en el transport, perquè si parlem de temes d'autobusos, no passa el mateix. Els autobusos no passa el mateix, per exemple. O inclusive a voltes en transport aeri, no passa a voltes el mateix. Pues cal fer unes previsions per tal de no ajustar els temps. Que es té que millorar, sí, que jo generalment sol que anar assentat, també ho dic, ¿vale? També ho dic, generalment, a menys que no és la mateixa freqüència horària. Què volen, que es votem a favor? Pues nosaltres el votem a favor, perquè ja ho farem en l'altra volta i no tindria sentit ara, o es tindrem o votar en contra. Però aquestes qüestions que han sigut debatudes pel bé dels nostres veïns i veïnes, jo crec que n'hi hauria que eludir-les. Moltes gràcies. Senyor Ramírez. Moltes gràcies, senyor alcalde. Jo seré molt ràpid. Vostè ha consumit un temps, la senyora Gia un altre temps, el senyor Rivera un altre temps, que crec que els tres temps són excessius per a parlar de lo que estem parlant, anem a veure. Per a parlar de lo que estem parlant. Jo no sóc Rapel, ni la bruja Lola, però jo sé que tots anem a votar a favor. El que vostè ha demanat i el que estan dient ells és el mateix, anem a veure. La gent que està mirant-nos està agraint-nos que toquem aquest tema, que defensem a les persones d'esta ciutat, en aquest cas, que som els representants d'ells, perquè se millori el servici. Jo crec que tot el més sobra. A veure, tot aquest partidisme que cada un vulgui fer, del nostre costat no van a tindre, no vol dir, perquè nosaltres simplement el que anem a recolzar és en un sí molt gran el tema que vostè està plantejant. Ni més ni menys. Moltes gràcies. Senyora Benedito. Moltes gràcies, senyora alcalde. Bueno, des del grup independent també anem a ser molt breus. No pensàvem tampoc polititzar aquest tema i per una qüestió de coherència, donat que fa X mesos vam votar a favor, pues la nostra idea era votar a favor també, perquè al fi i al cap el que es demana és per al benestar de la nostra ciutadania, que és pel que estem així treballant cada dia i simplement això, pues que anem a votar-la a favor i res més. Alguna intervenció més? Senyora Viñoles. Com jo no estic molt il·lustrada, la vaig il·lustrar jo un poquet. ¿Vale? El tema de parlar en femení, si haguera vostè vingut a les jornades formatives que oferia aquest ajuntament, un dels temaris era el llenguatge inclusiu. ¿Vale? Bueno, pues si ho sap, sabrà que quan en València se parla en femení, se fa saludeix a les persones. Per això se parla en femení. Que vostè no ho vulgui utilitzar és un compte, però compromís està, mai millor dit, compromès i podran dir mil històries que nosaltres, tots els documents que anem a presentar seran en femení inclusiu. Per altra banda,
Clar que m'he posat en contacte amb la plataforma d'afectats per Renfe, jo no m'ho inventé. Jo, antes de fer esta moció, jo m'he posat en contacte amb aquestes persones, perquè prèviament les persones de Sueca, veïns i veïnes joves, se posen en contacte amb mi a veure si se pot fer alguna cosa, perquè des del Xemesí, des de Carcaixent, ja estan fent coses, i encara que s'han presentat en altres ajuntaments, mocions, altres anys, esta vegada l'han tornat a presentar. I ho han tornat a presentar perquè les coses cada vegada estan pitjor. I una de les millors formes que pot fer aquest ajuntament és fer una declaració d'intencions de que el nostre posicionament no canvia en absolut, sinó al contrari, permaneix. Si vostès consideren que és un poc trellat, que és perdre el temps i que és una forma partidista de veure-ho, aleshores vostès siguin conseqüents en el que diuen. Nosaltres ho presentarem en guany i si fa falta l'any que ve ho tornarem a presentar. Si això significa que estem del costat dels usuaris i usuaris que se mereixen un servei digne i de qualitat. Res més. Senyora Gea. Gràcies, senyor alcalde. A veure, en ningú moment he dit jo que sigui un poc trellat. A més, jo estic patint en primera persona perquè tinc també una filla que està fent una carrera i va també totes les dies en el tren. O sigui que no vaig a dir que sigui un poc trellat. L'únic que dic és que me pareix molt bé que se facin coses, però la plataforma està actuant en conforme li he dit jo, agarrant-te un xiulet i tinc la mà i quan se retrasa, evitar. Vull dir, el que no pot ser és que siga una moció de copia i pega, siga una moció que vinga de la plataforma i que vostè no siga digna ni de nomenar a la plataforma en ningú moment. Xxt, silencio en la sala. Senyora Viñoles, quan parla... I en ningú moment vostè nomena que aquesta moció li l'ha passat la plataforma. Vale. Mire, jo vaig a dir-li una cosa. Jo, conforme han dit el resto dels companys, pues evidentment que anem a votar a favor, però si aquesta moció la presentarem nosaltres, com no anem a votar a favor, per l'amor de Déu? Però si ho tenim molt clar, el que passa és que vostè ve en un any de retras. Vostè ve en un any de retras. Mire, jo li vaig a dir que el govern enxufarà 3.300 milions per a fer una oferta pública d'empleo. Això no s'ha fet en 30 anys, en infraestructures. ¿Vale? Anem a veure. No n'hi ha ben adjudicats. Aquesta cançoneta que sent per ahir, de tan mala educació... És que, a veure, és que senyora Gea, deixeu estar, que la il·lustració del segle XVIII i la perfecció està a este costat. Ah, vale, gràcies, senyor alcalde. És que és de molt mala educació ficar-se a cantar. No sé si els seus ho farien millor, però bueno. Des, en això el que vull dir-te és que... Parle bé i no s'oblide de ningú accent, que si no també li ho comentaré. Bueno, cada un parla conforme pot o conforme l'han ensenyat. Tots no tenim el gust d'haver poder estudiar com ells han estudiat i ser tan doctes. Bé, quan Ábalos arriba... perdone, senyora Viñoles, me permetís que parle? Gràcies, és molt, molt amable. Quan Ábalos arriba al govern, no hi havia ninguna dotació pressupostària. Ells ho intentaren treure en el 2019 i no van iniciar els pressupostos endavant. El senyor Pedro Sánchez no porta ni un mes governant. Jo crec que aquestes persones van a fer tot el possible perquè aquestes coses funcionen i perquè els nostres fills, els nostres veïns poden anar i tornar perfectament a València o on vulguin anar sense tindre hores d'espera i sense res. Si això és el que vol el Partit Socialista, senyora Viñoles, que ja ho va fer fa un any, senyora Viñoles, com no anem a votar a favor d'aquesta moció? Però que ja li dic que ve en un any de retras. Jo crec... Pense que dins del seu partit no hi ha molta comunicació i no li han dit que aquesta moció ja s'ha presentat en el seu moment i no s'ha documentat bé de lo que en aquest moment se va fer. Jo crec que haurien de parlar un poc més entre vosaltres i així no arribar a aquest extrem. Moltes gràcies, senyor alcalde. Quan ja està clar el sentit del vot, passem a votar. Vots a favor de la moció? Unanimitat, moltes gràcies. Passem a la següent moció. Moció per la salvaguarda del litoral de Sueca front al projecte d'ampliació del Port de València. Senyora Pérez. Moltes gràcies, senyor alcalde. Tal com vam exposar a l'últim plenari, portem avui una moció que creguem necessària davant l'ampliació del port.
però no com a una ordre de València Capital, un copia i pega de la moció que se'ls va donar des del seu partit, sinó que vol mirar per la problemàtica i necessitats reals dels pobles del sud de la capital. Des del nostre punt de vista, nosaltres no anem a jugar a l'escondite, és a dir, anem a llegir l'exposició de motius tal qual l'hem presentada, perquè pareix, no sé vostès com fan una exposició de motius contínuament, però llegir-ne així ne llegen una altra. No sé per què serveix construir les seues mocions en les exposicions de motius que escriuen tan boniques, però que després així no diuen res del que han escrit, a excepció dels acords. Jo sé que es pot fer així, però em sorprèn molt que tots els viatges siga el mateix. Per al meu costat, preferís llegir l'exposició de motius que hem posat a la moció i, com els he dit, no jugarà a l'escondite. Exposició de motius. El Port de València és un motor econòmic i d'activitat d'abast internacional que té gran repercussió, no només sobre la ciutat de València, sinó a una escala superior als territoris del seu voltant. De la mateixa manera, les seues afeccions ambientals també transcendeixen les fronteres purament locals. Com tot element artificial que s'ubica en el medi natural, com ara el litoral del Golf de València, aquest produeix un impacte que altera la dinàmica dels ecosistemes. Les administracions deuen vetllar per al manteniment de l'equilibri entre el benefici econòmic que suposa l'activitat portuària i al mateix temps la conservació i millora de la qualitat ambient del litoral. El mateix interès i esforç s'ha de posar en el manteniment d'aquests dos pilars que tant afecten a la qualitat de vida dels ciutadans, tant l'econòmic com el mediambiental. No obstant, dits pilars, l'econòmic i el mediambiental, es mouen en distintes escales, mentre que per un costat l'economia canvia a curt, mitjà i llarg termini, per un altre, els canvis ambientals, donada la complexitat dels sistemes implicats, sovint només entreveuen canvis a mitjà termini i, a més, són difícilment corregibles a llarg termini, sent irreversibles sobrepassat un punt de no retorn. Això cal afegir el poc coneixement que en ocasions tenim del funcionament i les dinàmiques dels sistemes ambientals. Aquestes premisses s'han de conduir a aplicar sempre el principi de precaució davant les probabilitats de greus alteracions en els sistemes naturals. Moltes vegades, en el passat i encara avui, s'ha tendit erròniament a separar allò artificial o humà, com ara l'economia o les estructures socials, d'allò natural. En realitat, els sistemes ambientals són una de les peces més importants sobre les que es sustenta l'engranatge de la societat, ja que és precisament a eixe ambient natural el que molt a llarg termini es produeix l'adaptació de l'espècie. Fins i tot podria dir-se que és la peça més delicada, en tant que la seva modificació és la de conseqüències més imprevisibles i que més lluny està del control humà, com estem comprovant recentment en repetides ocasions. Totes aquestes generalitats són aplicables al cas concret del Port de València i del litoral de Sueca. Es trobem amb una infraestructura que, en benefici del creixement de l'activitat portuària, ha produït durant dècades alteracions i greus impactes en la regió que el circunda i que, per contra, ha demostrat una mínima o nula capacitat d'anticipació a la correcció dels seus efectes. En el cas que ens ocupa, l'impacte més greu ha estat la interposició de la barrera física dels dics del port, perpendiculars a la costa, aturant la dinàmica natural del Golf de València de nord a sud i generant una sèrie de nous corrents al sud del port. El resultat ha estat el blocatge dels sediments al nord del port i la regressió de les platges al sud del mateix. El litoral de Sueca ha estat el receptor natural de les arenes que han vengut tant de la desembocadura del Túria com més al nord del golf de València, i que dits corrents distribuïen cap al sud en una circulació que es mou en escales de temps de dècades i segles. Per aquest motiu, podem considerar que les platges del nostre municipi s'han vist afectades per la construcció i successives ampliacions del port. Sense perjudici d'altres afeccions, com ara les relacionades amb la gestió de les conques hidrogràfiques o de la retenció dels sediments, per exemple, que finalment han resultat en el dèficit d'arena i la distribució deficient de la mateixa. Les obres d'ampliació del port que es pretenen engegar en un futur pròxim, en aquesta ocasió no pretenen engrandir mar endins l'esmentada barrera, la qual cosa produiria un augment dels impactes citats. Es tracta d'un allargament de 506 metres del dic exterior actual que apuntarà cap a terra endins amb una direcció aproximada nord-est-sud-est. No obstant, es desconeix la repercussió que aquest allargament pot tindre en els corrents actuals i en la distribució dels sediments cap al sud del port. Cal afegir que aquesta obra no s'hi contemplava en el projecte que es va sotmetre a avaluació ambiental i del que es va emetre la declaració d'impacte ambiental en el 2007.
Per la seva part, l'autoritat portuària de València, a fi d'evitar un llarg procés que desemboque en una nova declaració d'impacte ambiental, vol impulsar un informe independent que inclogui un estudi d'impacte ambiental en el que reflexen les modificacions del projecte actual i ha manifestat el seu compromís a assumir les recomanacions del dit estudi. Per tot allò exposat en aquesta exposició de motius, es proposa l'adopció dels següents acords. Primer, l'Ajuntament de Sueca insta a l'Autoritat Portuària de València a comprometre's. En primer lloc, a dur endavant informes objectius i independents que determinen les possibles afeccions que les obres d'ampliació plantejades en l'actual projecte puguen originar. A més, hauran d'incloure estudis de detall de la dinàmica litoral, alteracions de corrents i aports d'arenes contrastant els efectes deguts a les infraestructures presents front als deguts a les modificacions de l'ampliació. Aquests informes hauran d'abastar l'àmbit de distribució dels sediments, almenys des del port fins al cap de cullera. En cas que dits informes determinen la possibilitat d'afecció al litoral de Sueca, plantejar, adoptar i executar les mesures correctores pertinents per tal de salvaguardar la qualitat ambiental del mateix, incloses, si fos necessari, la construcció de barreres físiques. En tercer lloc, a posar en pràctica les mesures que la declaració d'impacte ambiental aprovada en el seu moment ja contemplava per a la nostra costa. En quart lloc, emprendre actuacions i obres que pal·lien o corregisquen les causes principals de la regressió de les platges al sud del port, això és la minva de port de sediments i l'alteració de les corrents. Entre elles, cal que s'hi contemplen solucions duradores. Entre altres mesures, mecanismes que faciliten la circulació dels sediments des de les platges del nord a les platges del sud del port. A més, cal que s'hi adopte com a mesura compensatòria al dèficit sedimentari esmentat la inversió en estudis i infraestructures que solucionen la retenció de sediments que els embassaments de la conca hidrogràfica del Túria En segon lloc, l'Ajuntament de Sueca insta al Ministeri de Foment, el Ministeri de Transició Ecològica i a la Conselleria d'Agricultura, Desenvolupament Rural i Emergència Climàtica i Transició Ecològica a que vetllen per compliment dels compromisos que adquirisca l'Autoritat Portuària de València amb respecte dels punts citats, a que ho faça amb els mecanismes escaients que les respectives administracions tinguin al seu abast, així com que donen trasllat de totes les dades i informacions d'interès a tots aquells municipis susceptibles de veure's afectats per l'obra d'ampliació del port, més enllà del propi municipi de València, com ara Sueca i les seues entitats locals menors. Que s'informe per l'autoritat portuària puntualment de cada tràmit que realitzen al respecte i de cada acord que s'adopte. I últim, donar trasllat dels presents acords al Ministeri de Foment, al Ministeri per a la Transició Ecològica, a la Conselleria d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica i a l'Autoritat Portuària de València. Moltes gràcies. Abans de continuar en esta moció, tinc que convidar... Hem convidat els dos alcaldes de les entitats locals menors, l'alcalde del Perelló i l'alcalde del Mareny. L'alcalde del Perelló sí que està ací, el convide a opinar sobre aquesta moció que li afecta al Perelló. L'alcalde del Mareny, per circumstàncies personals, no pot vindre, però m'ha comentat que ell ja ha presentat aquesta moció per al seu ple, al seu ajuntament. Per tant, senyor alcalde del Perelló, passe, encara que vostè no té vot ací en este plenari, però sí que té veu. Passe i s'entès. Alguna intervenció al respecte? Senyor Botella. Bona nit, moltes gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, felicitar a la regidora per l'elaboració d'esta moció, que la veiem una moció molt completa. Evidentment, les dues entitats locals menors recolzem esta moció, l'anem a presentar, com vostè ha dit, en les nostres juntes veïnals, perquè és una cosa que estem sofrint molt en tota la costa del terme de Sueca i en especial el Perelló i el Mareny, perquè s'estem quedant sense arena, ja se va ampliar el port d'una manera sense comptar en aquestes mesures, en aquestes seqüeles que anaven a tindre, i ara pues, en previsió de que s'amplie o no s'amplie el port, sí que ens agradaria que se prengueren mesures definitives per evitar pues, que se quedaren sense arena de la manera que s'estan quedant.
Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Senyor Jiménez? Ell o tu? Senyor Franco? Sí. Senyor Franco, ara ja l'hem agarrat. Bona nit, altra volta. Esta moció ens agrada perquè és una moció consensuada que demostra que, aunque siguem de diferent color polític, fent aportacions, som capaços d'entendre'ns en benefici d'aquest poble. Moció que ens haver agradat que vostès compromís s'haveren sumat en aquestes reivindicacions. La diferència entre aquesta moció i la moció del plenari passat és que aquesta no diu qui té que formar part del Consell Portuari, sinó que parla de les nostres platges, que ens preocupen i ens preocupen molt, aunque sempre n'hi ha alguna que li s'ocorris dir que sols tenim un turisme veïnal i que n'hi ha poca solució per al progrés. Dins dels acords i com a conseqüència de l'ampliació del port, exigim al Ministeri que es complisquen totes aquelles mesures correctores per a que la nostra platja no patisca com a conseqüència de les obres. Moltes gràcies, senyor Jiménez. Bona nit, altra vegada. Donar-li la benvinguda a l'alcalde de Perelló. En la seva exposició de motius, afirmen que les obres d'ampliació del port que es pretenen començar en un futur pròxim, en aquesta ocasió no pretenen engrandir mar endins l'esmentada barrera, la qual cosa produiria un augment clar dels impactes citats. Es tracta d'un allargament de 505 metres del dic est exterior actual, que apuntarà cap a terra endins amb una direcció aproximada nord-est-sud-oest. Efectivament, senyora Pérez, l'ampliació és de 506 metres del dic exterior, que no 50, com van dir vostè en l'anterior plenari, alegant que el compromís faltava la veritat. Vostè es va referir a la bocana. Produirà grans impactes sobre l'ecosistema i el medi de les nostres platges i la nostra mar, però desconeguem quins i en quina mesura. Vostès afirmen a l'exposició de motius, a continuació, que es desconeix quina serà la repercussió real sobre la distribució de sediments i els corrents actuals. D'aquesta obra se'n deriven altres. Doncs l'autoritat portuària afirma explícitament que aquesta terminal de contenidors necessita, per a poder ser operativa i viable, la construcció d'un accés viari diferenciat pel nord per a tràfic pesat al port de València. També s'ha plantejat que aquesta nova necessitat de vies de transport hauria de ser atesa mitjançant ferrocarril. Totes aquestes obres, com vostès afirmen en l'exposició de motius, no han sigut objecte ni d'avaluació de viabilitat econòmica, territorial, social o ambiental. És a dir, i com vostès diuen, no s'hi contemplava en el projecte que es va sotmetre a avaluació ambiental i del que es va emetre dia en 2007. I com vostès també reconeixen, el mateix que dèiem nosaltres en la moció del mes passat, totes les obres que s'han fet al port han acabat perjudicant a les nostres costes. Estan dient el mateix que nosaltres en la moció del mes passat, però prou més laic, per no dir que no sé fins a quin punt aquesta moció defensa realment els interessos del poble de Sueca, si aquesta no inclou el demanar una nova via. És més, un postureo per dir que l'han presentat que una defensa de la nostra costa des del Perelló, Sueca i Marín de Barraquetes. És per aquest motiu pel qual considerem imprescindible l'elaboració d'una nova via, actualitzada i que tingui en compte totes aquestes modificacions respecte del projecte inicial. Entenem que el projecte no és el mateix i el medi tampoc des del 2007. Per una qüestió de legalitat i també de responsabilitat política, ha de ser primordial aquest estudi integral. I és per això que aquesta moció incloga aquesta esmena. En cas contrari, el vot del grup municipal votarà en contra, perquè entenem que no és responsable ni política ni mediambientalment parlant acceptar aquest tipus d'obres sense saber certament quines seran les conseqüències per al nostre litoral. No volem que seguisqui construint a costa del nostre medi, amb desconeixement dels efectes que pugui causar. És per aquest motiu pel que exigim l'elaboració d'una nova via i no un sol estudi objectiu i independent, que en cap cas ens pot garantir la seva imparcialitat. Demanar una nova via és exigir prudència política i garantir vies professionals i democràtiques d'estudi. El dia és un estudi integral dels efectes que pot causar unes obres al medi i aquest es realitza per part de diversos agents, tant econòmics com empresarials, socials, administratius, polítics. I a més,
compta amb una fase d'al·legacions. Per tant, el compromís presenta aquesta esmena, una esmena que tinc així, que evidentment vostès no van acceptar. Si l'acceptaren, la passaria a la secretària per a que la llegida. Moltes gràcies. Senyora Pérez. Jo entenc que la seva moció i la nostra és molt diferent. Entenc que vostès feren una moció per una València que miri al port i no per una Sueca que intente que les afeccions del port no ens afecten i que se posen mesures per a que aquests efectes siguin els mínims possibles. Si és possible, cap, cap. Això és impensable, però que siguin els mínims possibles i que el port es compromet que a, si n'hi ha efectes perjudicials per a la nostra costa, posar aquestes mesures. Entonces, l'estudi que nosaltres exigim no és una nova dia. Una nova dia implicaria la possibilitat prou evident de perdre aquesta inversió de més de 1.000 milions d'euros que s'està intentant portar a terme, que sí que entenem que l'ecosistema i el nostre medi ambient és molt important, però si se posen les mesures correctores que es deuen de posar i que no les deguem exigir des d'ara que va fer-se l'ampliació del port, sinó que les deuríem haver estat exigint de molt temps enrere, si es posen aquestes mesures, en principi, tampoc tenen que ser el perquè d'incompatibles en aquesta ampliació del port. O sigui, no és el mateix un anem a ajudar a recolzar el que s'està fent en València des del nostre grup polític en una moció enfocada per a València que una moció enfocada des de Sueca i per a Sueca. No, jo penso que no és el mateix i no té res a veure. I ja està, en principi no tinc res més a dir. Senyor Franco. Sí, bona nit, altra volta. Jo, senyor Salvador Jiménez, al final no sé el que pensa, perquè ja li comentaren que el plenari passat, que si vostè mos haguera fet partícipes a tots per poder dur endavant aquest tipus de moció, nosaltres estàvem disposats a entrar en el xoc aprovant-la. No obstant, tinc en compte que, a banda del que ha dit la senyora Carmen, que la inversió se'n pot anar, ja ho vaig comentar l'altre dia, se'n pot anar a Barcelona, o si no, crec que també estava a Marbella. Llitja bé les notícies, però queda igual. Al final és progrés. El progrés tenim que buscar un equilibri entre aquest progrés i el mig natural. No obstant, dins d'aquest progrés significa empleo, significa ampliar, veure un poc més de visió, mantinguent, això sí, conservant el nostre mig natural. Clar. Gràcies. Alguna intervenció més, senyora Benedito? Gràcies. Pues nosaltres, seguint en l'argumentació que ja va donar Julià en el plenari passat, anem a abstindre'ns perquè, com bé va dir ell, som un partit local, no tenim cap partit a València que ens pugui donar tota la informació que vostès tenen. Ja se va dir que en l'altre pensàvem que per al que havíem llegit ens faltava un poc més de concreció respecte al que ficava en Sueca i veiem que estem igual, vull dir, no hem pogut traure tota aquesta documentació de la que parlen i per aquests motius pues, el nostre vot va ser l'abstenció. Tampoc anem a dificultar el que se pugui aprovar, igual que vam dir el passat plenari, però anem a abstindre'ns. Gràcies. Moltes gràcies. Pues passem a votar. Vaig a favor. Ai, perdone, senyor Jiménez, té la paraula. Jo, de totes formes, abans he dit que no volia entregar l'esmena, sí que el volia entregar com a que li la dona la secretària. Senyor Jiménez, el resum de l'esmena és lo del dia. I a banda d'això voldria comentar una altra cosa. Senyor Franco, n'hi ha moltes vegades que pan per avui, hambre per a mañana. I això una. I dos, el port de Barcelona ja ha dit clarament que ell no va a fer ninguna obra ni res. Ja ho han dit perquè no veuen viabilitat a l'obra que volen fer així, perquè diuen que econòmicament i en un futur no preveuen el que així pensen que van a fer, que ja ho vaig dir l'última vegada. I nosaltres defenem íntegrament
senyora Pérez, íntegrament el que és la costa de Sueca, totalment, des del Perelló al Marín, però la definem total i íntegrament. Per això demanem la DIA, perquè si no és en el que vostè diu, un informe independent, evidentment qui paga mana, com se sol dir. I si jo demano un informe independent, al final va ser a favor meu. Els informes que no ha demanat, que ja n'hi ha diversos, que no ha demanat l'autoritat portuària, tots van a favor de demanar una DIA, perquè el que han fet de canviar el que teníem pensat, el projecte de fa 2007, el que amaren en 2018, doncs l'acabem de canviar fa un momentet, algú n'hi haurà que fer en aquest aspecte. És com si ara vostès venen ací a demanar una obra passa a casa i vol fer dos pisos d'altura i diu no, ara vull fer-ne tres, vostè li deixa fer en l'autorització que vostè li ha donat per fer els dos pisos d'altura, li m'ha deixat fer tres? Veritat que no. Tindrà que tornar a plantejar, tornar a fer un informe i tornar a fer tot de nou, perquè no és el mateix, per això és el mateix. El Port de València no té el mateix que fa en 2007. Duplica els contenedors. El dragat passa de 21 milions cúbics. I això vol dir que damunt legalment no és legal, perquè damunt això no és legal. Jo ho explico. El projecte modificat en 2018 supera els 1.000 metres cúbics anuals de drenatge marins que marca la llei 21-2013, pel que és necessària una avaluació ambiental ordinària en lloc de simplificada com és la del 2007. Això també marca la llei. Per tant, si passa en el drenatge, ens podem veure en una complicació després legal, si algú en aquest aspecte ho denuncia. Jo li torno a repetir, una bona defensa de les nostres platges és que tornen a fer la DIA. I no tinguen tanta por perquè no se'n van anar a ningú altre lloc, perquè no tenen ofertes de ningú altre lloc. Jo intentar deixar-li clar que por no tinc ninguna, que al final del camí es farà o no es farà independentment de lo que se vote avui a Sueca, perquè no tenim potestat per a que posen ningú tipus de mesura si no la volen posar, a excepció de les que ja estan aprovades en el dia del la declaració ambiental del 2007, i això sí que estan aprovades i que haurien d'estar duguent-se a terme. I per un altre costat, el fet de si és legal o no és legal, partint de si és ordinària o extraordinària, o si la DIA ha de ser simplificada o ha de ser d'una altra manera, són els tècnics els que han d'anar per aquest camí i, des de luego, si és legal o il·legal, no tinc cap dubte de que acabaran els jutjats i acabarà paralitzat. Doncs en aquest aspecte tampoc podem fer res així en Sueca, llevat de reclamar mesures efectives i realistes perquè les nostres platges, més enllà d'un altre dia que va tardar 4 o 5 anys més en fer-se, que se facin ja mesures que reestructuren les nostres platges, que s'emprenguin ja les mesures correctives. No ens esperem a un altre dia que pot durar 5 anys. Si els informes es fan ja i se fan a molt curt pla, que és la intenció que en principi duia l'autoritat portuària, i que si hi ha conseqüències per a les nostres costes es puguen ja posar mesures correctives, anem a fer-ho ja i no anem a esperar a una nova DIA que pot tardar 5 anys més en fer-se i 5 anys més en dir a veure què és el que hem de fer en les nostres platges perquè se puguin dur a terme aquestes mesures correctores. Anem a fer alguna cosa ja, anem a reclamar alguna cosa per allà. Senyora secretària. L'esmena presentada és una esmena a la totalitat. Si s'aprova això, és incompatible amb la que s'ha presentat, perquè és a la totalitat. Llavors, es té que procedir a votar en primer lloc l'esmena. No la inclusió, sinó votar el cost de l'esmena. Tenen clar? Sí, perquè és l'Ajuntament de Sueca i l'Autoritat Portuària de València a comprometre's a demanar una nova declaració, mentre que així es duren davant informes. Plantejar, així continua, en cas que dits informes determinen la possibilitat d'afecció, així és plantejar i adoptar en cas que la nova DIA determina la possibilitat d'afecció al litoral les mesures correctores. És diferent, perquè, clar, aquesta està enfocada a una DIA i aquesta està enfocada a uns informes. És una esmena a la totalitat. Jo abans de votar això de l'esmena volia fer una puntualització. Així s'ha presentat una moció eminentment local, una moció que parla des del Perelló fins al Marín Blau, que és el que en les mocions haguem de defensar nosaltres, no agafar mocions tipus d'altres ajuntaments.
S'està demanant un informe independent perquè així ja s'ha dit que per H o per B aquesta inversió de que nosaltres, si en aquesta moció poguérem decidir si aquesta inversió se fa en sueca, això seria fantàstic. Seríem un poble en un poder impressionant per a parar a l'autoritat portuària, per a dir-li a l'Ajuntament de València des de Sueca el que ha de fer, perquè el remat, senyor Jiménez, va ser l'Ajuntament de València el que va decidir si MSC invertix ahir més de 1.000 milions d'euros i crea 40.000 llocs de treball, o nosaltres diguem al seu alcalde a València: senyor Ribó, vostè des de la moció de Sueca fora, i té que fer una dia, té que fer això, ojalà pogueren escoltar-nos com vostè pretén. Nosaltres, com ha dit la regidora de Medi Ambient, que pense que la regidora de Medi Ambient en el tema ixe és molt sensible i en altres temes, el que demanem en aquesta moció són mesures ja per a les nostres costes, per a evitar l'erosió actual, i si se fer alguna ampliació, que nosaltres no decidirem res, senyor Jiménez, que evite l'erosió futura. No estem demanant una dia i tal, però que aquest informe serà independent, perquè quan un informe no és independent, senyor Jiménez, és un informe adulterat. Val? Té que ser un informe independent, que ho facin tècnics independents. Quan tu fa l'informe dins de casa, acaba fent-lo a medida. Per tant, demanem les mesures al Ministeri i a l'autoritat portuària, ja no sabent si se va fer així en València, perdó, el tema de l'ampliació i tot el que vostè molt bé ha explicat, sinó tot el que està fotent-nos ja a les nostres platges. Estem demanant mesures ja, no mesures a partir de l'ampliació, que si se fa l'ampliació també n'hi ha un acord ahir que exigeix mesures per evitar que les nostres platges arribi un dia que siguin història i no siguin present ni futur. Passem a votar l'esmena. Vots a favor de l'esmena? Abstencions? Vots en contra? Doncs bé, queda rebutjada l'esmena i ara votem la moció. Vaig a favor de la moció. Abstencions? Vaig en contra? Moltes gràcies. Passem ara al punt 9, suggeriments i preguntes. Qui ha presentat? Senyor Rivera. Sí, una puntualització, si me permet. Contestar al senyor Jiménez, la factura està aquí així de 400 i pico euros d'un taller. Més o menys he pogut aclarir. Se trata, per això fica tirades, per a la caseta de tirades, sap que vostès han estat allà també, saben que la il·luminació és a través de bateries, ¿vale? No n'hi ha llum elèctrica, ni molt menys. Entonces, feia falta una bateria i se'n compra una. I l'altra part és una part d'un vehicle de serveis que va ser reparat. Però quan surten el mateix taller, per això eixen els dos conceptes. La reparació del vehicle per una rotura normal i ordinària i una bateria per a tirades. Seran 50-60 euros. És que la descripció era un poc incoherent. Era estranyat i no recordava jo haver firmat res de Colom, però clar, després sí que fem memòria i deu ser la bateria. I l'altre vehicle sí que està escrit a serveis. Així m'evite contestar-li per escrit i espero que aquesta informació li sigui de profit. Moltes gràcies per l'aclaració. Senyors de Compromís, són vostès els que han entregat? Vostès han entregat preguntes? No. Doncs comencem per el primer suggeriment. Senyor Fuster. Bona nit, senyor alcalde. Primer suggeriment a la regidora de Mig Ambient, Carmen Pérez. Ai, però sí, bueno, de Medi Ambient. Falta. 30 flexions, senyor Fuster. Ara, quan acabi, hi 30 flexions ahir darrere. No, ja tinc. Continua. Bueno, vostès han afegit al seu canvi el nom de transició ecològica, tal com està fent-se actualment a les institucions.
En aquest sentit, i com ja porten prou de temps al capdavant del govern, espreguem que inicien el més aviat possible la recollida de fem orgànic. Aquesta tasca és indispensable per al canvi climàtic, a més de l'economia circular i disminució de residus. És una mesura que portarà molts beneficis a la nostra ciutat i un punt important de la conscienciació veïnal en ecologia i sostenibilitat. Així mateix, de la recollida orgànica, poden treure molt de profit d'aquest residu utilitzant-lo com adob orgànic, disminuint així la quantitat de nitrats que porten altres adobs de tipus químic. Moltes gràcies. Com era un suggeriment, passem al segon suggeriment. Moltes gràcies, senyor alcalde. A la regidora de Comerç, senyora Manuela Egea. Alguns ajuntaments propers a nosaltres hi han instal·lat màquines de reciclatge d'envasos de plàstics i altres per a diferents tipus de piles. Aquesta, segons ells mateixos i nosaltres, és una forma d'incentivar el reciclatge i el comerç local. Des de Compromís creiem que és una idea molt interessant per treballar-la des de l'Ajuntament, informar-se i posar-la en marxa. Següent. Ah, ja, ese és el segon. Sí. Moltes gràcies. Continue. L'altra és una pregunta a la regidora, senyora Manuela Egea. Enguany, la representació de Sueca que ha anat a Fitur ha sigut més nombrosa que en anys anteriors. Però este fet contrastava amb la invisibilitat de Sueca en l'estand en el que estava. Cap referència clara a la nostra ciutat i un espai molt inferior al de fires precedents. Ens podria explicar quins han sigut els motius que han fet que, llevant de la presentació del 60 concurs internacional de paella valenciana de Sueca, el ressò de la nostra presència a Madrid hagi sigut tan poc? Moltes gràcies. Senyora Gea. Gràcies, senyor alcalde. Bé, vaig a contestar-te. Bé, primer que res, sí que és veritat, ja ho havíem comentat antes, ha sigut més nombrosa l'assistència a Fitur, perquè nosaltres considerarem que les falles eren important que tingueren una representació en Fitur. Val? Per què? Perquè no sé si sabrà que les falles, bueno, suposo que sí, el G8, que és un grup de juntes locals, les més importants del món, Faller, per centenaris i ciutats importants, com Gandia, Torrent, Denia, Xàtiva, Sagunt, Alzira, Borriana i Sueca, estan dins del grup este G8, pensem que és la màxima representació de Sueca en el tema de les falles i considerat que era important que estigueren. El que no entenc per què altres anys no han estat quan estan i formen del grup G8 fa 3 anys. Pense que és perquè el govern anterior considerava que no seria important que anés a Fitur, però a nosaltres sí que és important. A més, pensem que l'any que ve, si ells accepten altra volta vindre, serà un encant el que tornen a vindre nosaltres a Fitur. ¿Vale? Després, respecte que estàs dient que no n'hi ha representació, evidentment que sí, clar, si no és que fem allí. A veure, allí estaven tots els nostres folletos, estava representació sueca en tot moment, a part de que allí també se presenta el cartell de 60 aniversari del concurs de paelles, perquè a més, com sabem, el concurs pues, també és turisme, i entonces, no, com no, no teníem que estar allí. Respecte a l'estand, pues, segons m'ha dit la persona responsable, que és la que està allí i va tots els anys, i ha anat tots els anys, crec que és la mateixa enguany que ha anat durant aquests 8 o 10 anys, me comenta que l'estand és el que han tingut sempre, d'un metro, no n'hi ha més, i que se va seleccionar de quin poble tindria que tindre més representació o més gran l'estand per, diríem, hotels que tinguin situats en la ciutat. ¿Vale? Entonces, clar, com vostè sap, nosaltres en el tema d'hotels estem molt curtets i entonces pues, mos ha tocat el que mos ha tocat. Però no és una cosa que decidim nosaltres, és una cosa que mos ho fan ells i són els que de València mos diuen ahí teniu un metro i ahí es teniu que apanyar. ¿Vale? Gràcies. Següent suggeriment. Senyor Planells. Vale. En la carretera CB500, entre el Perelló i Palmeres, a l'altura de la discoteca Puzle, es troben uns quants pals en unes condicions d'imminent desgràcia. Cada dia els pals estan més tombats,
com a conseqüència del passat temporal, posin en perill els cotxes que circulen per la carretera. Sabem que aquest fet no és una qüestió que forme part de les competències d'aquest Ajuntament, però considerem que sí que poden posar mitjans perquè els responsables garantisquen la seguretat dels ciutadans i ciutadanes. Preguem que es posin en contacte amb l'empresa responsable d'aquests pals i li comuniqui el problema i intenten solucionar-lo el més aviat possible. Gràcies. Gràcies, senyor Planells. Crec que són de telèfon, però ja li... Però de totes maneres està requerit. Gràcies. Suggeriment número 5. L'últim, jo. A la regidora de Medi Ambient. Sabem que l'últim mes ha estat un mes molt dur per a totes i que després de la tempesta Glòria cal prioritzar les actuacions de més greus a menys greus, per tant, de donar resposta a tots els desperfectes. No obstant això, li demanem que es faci un esforç per tal de que el polígon industrial situat de la carretera de les Palmeres no es convertirà en un abocador incontrolat. Hem detectat que, a part de que cada dia hi ha més brossa, ara sembla ser que també es fan canvis d'oli allí i es deixen cabassos plens d'oli i tal, com es poden veure a la foto. Moltes gràcies. S'alça la sessió i d'este ple i ara és el torn del públic. Qui comença, senyora Maia? Abans de començar el públic, m'agradaria que vostès se senyiren al que hem parlat així al plenari, per favor, per no tindre-los que sense ganes acotar les seues paraules. Senyor Jiménez, un segonet, digue'm. Disculpe, jo anava també per aquest sentit, perquè nosaltres també m'està parlant per vostès i per nosaltres, que n'hi ha vegades que també les paraules que diuen és de menyspreu, que ara és que estem a aquest costat. Aleshores, crec que en aquest aspecte no ho haguem de tolerar, perquè n'hi ha vegades que se diuen coses que els que estem a 60 tant així costat com a este, crec que no és de rebut. Per tant, en aquest aspecte crec que t'hauria de demanar. Senyor Jiménez, vostè sap que jo ho intente, però ja ho això sé. És tan espontani que posar un esparadrap a la gent a la boca ja donaria una molt mala imatge de no donar-li la veu al públic. Jo recordo que... Ja ho sé que no ho ha dit. Tenen ganes d'alçar-te i anar-te'n. Sí, però recorda, nosaltres quan estàvem ahir a l'oposició passava el mateix i s'intentava, ja també per l'anterior alcaldessa, però de vegades és complicat. Però jo ja estic dient-los que siguin educats, parlem de punts que hem parlat així i podran preguntar i dir el que vulguin. Si se'n va la cosa un poquet fora de l'argumentari que hem dit, no tindrem més remei, sense ganes, de tot cor, a llevar-los la paraula. Moltes gràcies. Senyora Maia. Ara sí? Sí. Bona nit a tots. Jo vaig a parlar de l'ampliació del port. Me pareix molt bé la iniciativa que s'està prenent, en algunes discrepàncies en el com és lògic de criteris, però n'hi ha que conservar el litoral. Jo ja he parlat moltes vegades amb distints regidors de Medi Ambient, d'aquest Ajuntament, sempre a parlar de lo mateix, i he afegit, perquè jo fa anys, que vaig veure com en la costa catalana ja ficaven per GPS en unes embarcacions unes estructures piramidals, en forma, però no piramidals rectes, sinó en forma de curva, per a protegir les onades aquestes tan grans que a vegades generen aquesta degradació del litoral. Entonces, a banda de dir lo del port, a banda d'estudiar, jo penso que més que res és demanar responsabilitats o contrapartides a aquestes empreses que volen ampliar i donar treball, que me pareix molt bé, per a garantir a altres veïns que no perjudiquen altres veïnats i altres pobles del voltant del port o més lluny del port, que ens afecta directament com s'està veient cada vegada més. Entonces, jo recomanaria que se trobara aquesta informació on se poguera, per dir, mire, vostè té aquesta alternativa que la coneix de sobra. Se pot protegir el litoral, se pot fer més en la costa catalana, també n'hi ha. Jo desitjaria que no s'arribara a aquest punt,
perquè n'hi ha per Palafrugell i per Girona, n'hi ha moltes cales fetes per espigons, que se fan espigons, que això no és, això ja és l'última mesura, però jo penso que se té que protegir el nostre litoral no només per el que tenim ahí, sinó per l'impacte mediambiental que ens genera, perquè si ens carreguem el litoral, després les vivendes, després vindrà, arribarà el mar així a Sueca, i això no el volem ningú. Després, encara que m'he votat una miqueta el punt de l'ordre del dia, vaig agrair al Consell Agrari, a aquest Ajuntament, la rapidesa en solventar el tema de l'aigua potable, degut al temporal, perquè va ser un mal molt gran que se va fer ahir, donar una resposta prou ràpida, però també el Consell Agrari, el senyor Rivera, va donar l'ordre que ficar un camió Cuba per donar-nos servici a les poblacions marítimes per tindre aigua, un abastiment d'aigua, però almenys per la neteja. També... Senyor Rivera, que vol fer alguna cosa? Sí, jo voldria precisar, senyora Amaya, per no introduir confusió, si el Consell Agrari tenia el vehicle, jo pensé que el senyor alcalde en el seu moment va coordinar tot una sèrie de grups d'emergències i va ser avís de Sueca, Consell Agrari, i també va ser tots els departaments que actuaran d'una forma que li ho agraïm, però no vull algo que sigui el propi del Consell Agrari, el vehicle del Consell Agrari, però coordinarem tots, ¿vale? Vull dir també això quedi clar. Moltes gràcies. El primer que he dit és el senyor alcalde. Senyora Amaya, a mi no em tenia que nomenar. N'hi havia un grup d'emergències i dins d'aquest grup d'emergències estava el Consell Agrari, estava Serveis, n'hi havia una sèrie de regidors i tècnics i se coordinaren entre tots per en els mitjans municipals i externs d'empreses privades intentar donar-li serveis bàsics a la població el més aviat possible. Pues molt bé. També dir que en l'últim plenari de l'ordre del dia, el senyor Julián Saez va fer un comentari que a mi no m'ha agradat gens, de llevar als càmeres quan s'acaba el plenari, i que el públic no tingueren dret a eixir en la televisió. Això me pareix una miqueta autoritari. Me pareix una miqueta, perquè així n'hi ha gent de tota mena. Cadascú s'expressa com vol, però jo represento una associació de veïns. I jo tinc molta gent de Sueca i de la comarca que m'ho veu per la televisió, que me seguís, i que veu la feina que jo estic fent així, que soc respectuós en totes les mides, en tots els plenaris, en tots els regidors, i a soles li crida l'atenció o m'enfada una miqueta quan passen coses. Veis que no és correcte que se mos intente llevar la paraula davant del veïnat. Veis que no és aixina. Ho sent, tindré-te-ho que dir aixina, però com tu el digueres en un plenari, me pareix que tinc que tornar-te-ho a dir a tu en un plenari. Ja està, senyora Amaya. Moltes gràcies i bona nit. Següent paraula, senyor Alfredo. Recorda ensenyar-se al plenari, senyor Alfredo. Bona nit a totes i a tots. Jo, senyor Salvador Jiménez, estic d'acord amb vostè, però sàpiga que l'exalcalde Salvador Campillo a mi me tingué un any sense poder parlar, i les paraules que em va dir a mi, que quasi tots els que esteu així les sabeu, que jo era una persona molt ben educada i ha tratat sempre de ser ben educat i no faltar el respecte a ningú, i a mi no m'han tirat al carrer encara d'ací, i espere que mentre vinga ací intentaré fer el millor, i quan tinc la culpa o li falta el respecte a algú, crec que ha de demanar disculpes. Entonces vaig estar un any sense poder intervindre, i al final el senyor Salvador Campillo va dir justos por pecadores. Jo li vaig dir que estava d'acord. Bueno, i és això. L'altre, el que ha dit el senyor, el meu company, el senyor Julián Sáez, jo de veritat, no, és que és veritat. El que va dir vostè, si vostè sap les coses que em van dir les persones, jo crec que no. Perquè sap, mira, li vaig dir una només, sincerament, jo, vostè a càrrec del color que vulgui, i en el parc infantil... Senyor Alfredo, quan se dirigís que algú procure fer-ho dins d'unes pautes d'educació i sense alterar-se. No estic dient d'educació, de moment. Després demanar disculpes, perquè vostè de vegades fa pam i després demana les disculpes. Procurem no fer el pam, m'entén? Continua. Entonces, vostè pot agarrar-ho de la manera que vulgui, però a mi un munt de persones m'han dit que vostè li paguem el poble i no tenia el per què dir el que va dir. Bueno, ja queda amb vostè, jo no vull que demani disculpes, però jo sincerament ho dic, pel que sàpiga l'alcalde. Bé, sobre el tema de l'ordre del dia, el de la Fira de Madrid, la Fira Fitur, jo vinc tant de temps així, tantes vegades vinc així, i podré continuar vinguent, sempre i quan el senyor alcalde no em digui no pot vindre vostè més, doncs no vindré, a parlar o a no parlar,
Entonces me pareix molt bé de que vagin les falleres a representar allí Sueca, la paella, l'arròs, i si el senyor Pujades el podeu portar allí també seria una propaganda molt bona. I què passa? Pues que sempre que vostès van a la fira, sempre uns o altres... Puc seguir, senyor alcalde? Jo és que m'agrada que m'escolten i quan faig alguna cosa mal també m'agrada que m'ho digui. No, entonces... un comentari fora de micro, vale. A nivell personal, en un regidor, no estic parlant correcte. De vostè. Correcte, jo no ho puc prohibir-ho tampoc. Eh? Molt bé, vale. Li ho agraïs, entonces, continue. Vale. Entonces, quan anem a la fira ixa, pues, que si este no paga el viatge, que si l'altre no deixa, pues, jo crec que quan més ho vaig fent-me, més orgullós estic de ser sueca. I entonces, ja que anar a aquests puestos i donar entendre què és el poble de Sueca. Bueno, això ja està clar. Ara sobre... Li pare un segonet ahir, sí. Només per fer un apunt que se m'ha oblidat antes. La senyora Egea ho sap, que en Fitur se van fer moltes gestions per a que este 60 aniversari pugui ser un 60 aniversari amb més ressò mediàtic i amb més financiació d'empreses privades. I este alcalde en primera persona, a més d'un alcalde, apareixia un comercial per allí, buscant recursos econòmics en diferents empreses que estaven anunciant-se allí. No estic buscant medalles de ningú tipus. Ho dic perquè sàpiga que allí no anem a passejar el palmito soles, que quan acabàrem per la nit estàvem per ingressar. Seguisca. Sí, que jo m'ho crec el que diu vostè, perquè jo l'observe quan va a algun lloc o algo i és una persona molt familiar. Cada cosa consigue res de medalles ni peloteo. Cada un que ho agarre com vulgui. Jo ho sé que vostè és una persona familiar i jo ho sé que aniria allí i després parlaria en este, parlaria en l'altre per informar-se de coses. Bueno, sobre el sostre, senyor Fernando Franco, per favor, sobre el sostre, allí hi ha una cera que va de... Sobre el sostre de l'estació, que hi ha una cera que va a l'escola de Carrasquer i allí. A mi, la veritat, me preocupa i me preocupava que antes de les paelles ja estava feta. I n'hi ha un bordillo allí, mira, ahí està el sostre i ací està l'escola de Carrasquer. Que està clar que quan anem a pujar una cera hem de mirar que hi ha un bordillo per fer el peu, vale? Correcte. Però ahí hi ha un bordillo, a la part està d'ací, mira, li ho explico millor, perquè m'agrada explicar les coses no a mitges. Per això algú es pensa que jo em fiquen corros alguna vegada, però les coses han d'explicar bé o no s'expliquen. Quan vostè ve del carrer a la punta, tira avant, i veurà que un té que alçar aixina el peu per a poder anar a perill. Ja no una persona alçar el peu, el perill que pot caure és que passen... vuelos en cotxets, en els nets, passen moltíssimes persones, i el senyor alcalde també ho sap això del bordillo, te recorda? Era antes de setembre, antes de les falles, jo no vull que ningú ho hagi caigut, ni en les paelles, que per cert, d'aquest any vaig fallar jo, me'n vaig anar a correr a un altre lloc. Entonces, no, però no falla ningú any, una vegada que ha fallat ha anat a fer sí, el també, que tenim dret a la vida. Però s'ha notat, senyor Alfredo. Continua. Que no s'ha de lluitar, que sí? No, vostè ho dirà com vulgui, però jo crec que està dient la veritat. Jo sóc molt alegre i faig amistat amb moltes persones i vostè ho sap, que quan vingui el president no fa falta el nom que digui, jo li vaig dir a vostè, bueno, en fi, és cert. Jo crec que és cert. Bueno, i per favor, quan tantes això, ho faig perquè és un perill. Senyor Vázquez, digue'm, senyor Vázquez li contesta. És que com avui no havia parlat, tenia ganes de parlar conforme ara. Clar, a mi, jo que dic, jo, la meva imatge... Senyor Carles, no, la meva imatge... Li dic que li agarra el suggeriment i des del Departament d'Aigües de Sueca, en el Departament de Jardins, si tenim que intervindre allí i tirar la terra, amuntonar-la perquè aquest impediment no provoqui ningú dany, intentarem fer-lo el més ràpid possible. ¿Vale? Moltes gràcies. Ara si li dic al senyor alcalde, una solució, vostè me diu, és que tu parles i respon. Jo sé diverses opcions, la que he dit és una bona també, ¿vale? Però que se faci. Sí. Vale, bueno, pues res agraït, més. Que passeu un bon dia d'enamorats, que és el gràcies. Dia 14, Sant Valentí. Gràcies. I bona nit i hasta l'altre. Espero que us hagi agradat a uns més, a tres mesos. Bona nit. L'amor que no falta, senyor Alfredo. Bona nit. Senyor Màxim, aixina té que intervindre el públic, com les dues primeres persones, i ara el senyor Màxim elevarà el llistó encara un més. Un poquiu, solament un poquiu. Moltes gràcies, senyor alcalde. Senyors regidors, senyors grups de l'oposició, en primer lloc donar-li l'enhorabona a l'equip de govern que està ara, perquè en 12 anys no s'ha fet res, no vull peloteo no, vull preguntar-li al senyor Fernando si va continuar executant les obres tal com està fent. Però quines? L'asfaltat, el pavimentat d'asfaltos, perquè clar,
òbviament, en 8 o 9 mesos d'equip de govern que porteu, s'ha fet molta feina, però em queda moltíssim el que fer. Per a continuar així, o quan s'agoten el capital s'acabarà, o què fem allà? Tinc en compte que ara estem en el nou pressupost, però la intenció és continuar el que n'hi ha i intentar superar-ho, si podem fer. No obstant, ja s'ha creat la línia d'intentar reparar el que són els cloix diaris, el que es trenca la baldosa i no té que esperar-nos a que vinga el ciutadà i te diguin s'ha trencat la baldosa allà, que s'ha trencat el bordillo. Tot això estem intentant actuar més ràpidament, però la intenció és continuar en la dinàmica que ja s'estava fent. Moltíssimes gràcies, no esperava menys de vostè. Després una segona pregunteta. El templete o colomer, que tots l'han conegut, que ara es diu quiosco o es diu templete perquè era més modern, està quedant molt de luxe. La meva pregunta és, podran els usuaris utilitzar-lo, me referís, en temes culturals, en aquest cas seria per Carles Vázquez. M'imagino que la pregunta seria més dirigida a Carles Vázquez. En àmbit cultural, i se templete. Senyor Vázquez. Sí, de fet, tenim en ment fer una inauguració cultural, musical, de la que siga, perquè se faci allí. Val? I després, pues, si hem que fer una normativa d'ús del templete o com vulguin dir-li, pues farem una normativa d'ús conforme a una normativa d'ús del Centre Bernat Valdoví, conforme a la norma d'ús de la Casa de Cultura, i on puga el ciutadà optarà d'ell en una reserva, en unes condicions que puga tindre per allí gaudir de la seva art o seva cultura musical o de la que fora. Moltes gràcies. La veritat és que està quedant-se molt bé. Ha costat molt, ha costat moltíssim, ha costat estar així barallant-nos, peleant-nos, de quina forma ho fem, com ho fem, de quina manera, sí, però al final està quedant mitjanament bé. Espero que sigui cultural i les bandes de música puguin utilitzar-lo en ple estiu, perquè la gent disfrutava això. Jo no ho he conegut, perquè jo he vist allà actuacions quan es feien les festes de Sueca. El templete s'utilitzava per anar als grups de rock i tot això. I una tercera pregunta, i en això acaba, la senyora Manoli Egea, me pareix molt bé el de Fitur, però crec que el restaurant de Sueca estan hasta els nassos d'un personatge que n'hi ha per ahir, de Masterchef. Senyor Màxim... Per favor, jo no dic noms, senyor Dimas. Sí, però en previsió, dins de la seva espontaneïtat, jo ara ni té que dir noms, ni locals, ni càrrecs. No ho ha dit. Però... limites a parlar... No ho ha dit en ningú moment. Bueno, jo li dic que limites a parlar en educació sense faltar el respecte a ningú. Jo no falta el respecte. Vostè, crec, si no està d'acord... Crec que no ha faltat el respecte a ningú. Ha dit que n'hi ha un Masterchef per ahir que pot a 30 anys visquent des d'allunyament. Senyor Màxim... A mi no, sinó al poble de Sueca. Estic dient-li que vostè pot estar d'acord o no gastronòmicament o professionalment en una persona, i ho pot dir, però no diga en este plenari... quina persona? Li ho demane, per favor. Està representant un poble de Sueca, aquesta persona. Bueno, senyor Dimas, però, senyor, per favor. Senyor Màxim, entenga. Que així podem discrepar, vostè i jo i tots els d'ací, si vostè o qui siga treballa adequadament, no treballa, però limitem-nos a comentar-ho de manera, entre cometes, ambigua. Nosaltres sabem el que sí. Està demanant. Sí, jo vale. Ho sé que vostè està... Continue. Val, moltes gràcies. Després, el senyor Salvador Jiménez, la proposta que vostè va fer és la mateixa que va fer el senyor Julián, saps? Tallar els mitjans de comunicació, sí, pues sí, sí. Que n'hi ha gent que s'excedeix a l'hora de parlar, sí, perdona, pues si m'he equivocat, demane disculpes. I els mitjans de comunicació els paga el poble de Sueca, no els paga ningú regidor d'ací, ni ningú partit polític. Val? Jo, en tot el respecte del món, ha intentat ser educat. I si ha faltat el respecte a algú, demanen mil disculpes. Intenten no fer-ho. José, continuï així. Moltíssimes gràcies, senyor Dimas. Bona nit a tots. Bona nit, senyor Màxim. Senyor Blasco, ja no cal que li expliqui les directrius.
Vostè sé que és intel·ligent, igual que els demés, i sap del que té que parlar. Gràcies. Jo estic notant una gran diferència de quan comencé a vindre ací avui, una gran diferència a millora, encara que no són perfectes encara, però anem millorant. Ningú és perfecte, senyor Blasco, continue. Jo voldria, primer que res, parlar de que en una al·locució sobre dones maltratades a la senyora Cèlia i una altra de la senyora... Disculpen, que no sé com... Roser, sobre les rodalies, per una transcripció d'una dona que patia maltractament i una altra per un article de La Vanguardia, pues, que ho han transcrit en castellà. Jo, francament, com a conseqüència del tractament que recibim per part dels castellans, pues, a mi me resulta sentir parlar així el castellà, pues, me resulta altament ofensiu. És personal, no ho vull pensar. Altament ofensiu. I jo us demanaria que, pues, que tenen la capacitat, pues, les transcripcions de lo escrit o llegit o dit, pues, les feren també en valencià, perquè el castellà és perjudicial per la meua salut. Senyor Blasco, una coseta. Supon que lo de la premsa és una cosa que està entrecomillada, entonces quan hi ha algo entrecomillat s'ha de llegir tal qual. I un text que no és de la senyora Cèlia, pues, també transcriure-lo, igual perd tot el seu encant, i per això ella... Però sí, tot l'altre, senyor Blasco, no es preocupe, que ho farem en valencià i en els accents que toca. Molt bé, així n'aprendré jo, que hi vaig molt atrasat. Una altra cosa, avui, com a conseqüència d'eixe esbaró de la subvenció que s'ha perdut un dia de no sé què, ja estem donant-nos compte de que este consistori pareix que siga l'engrunçó, a més que n'hi ha coses que li s'han passat de llarg. Entre vostès se ho critiquen, se ho tiren uns a altres, però en definitiva és el consistori. Dona, tots estem a millorar, dona, faltaria que no. Perquè una altra cosa que m'ha llamat l'atenció, quin efecte causa les mocions que aproven vostès o no aproven així? Les mocions aprovades, quin seguit tenen a partir de que siguin aprovades així? Pues jo li explico. Aquesta moció, els acords, si s'aproven, se signen per la meva persona i s'envien als òrgans competents que es demana la moció, manifestant-los que este plenari, que representa a la ciutadania de Sueca, es demana una sèrie d'acords, i després és el que li he dit jo abans al senyor Jiménez, que ojalà si Sueca poguerem. Però bé, la voluntat és bona per tots els partits, ningú demana res mal per al seu poble. El que passa és que després el calat d'aquesta moció, si a tot arreu se fa, és més que si només se fan 4 o 5 pobles, m'entén, senyor Blasco? Sí, senyor. Quan més gent que demana el mateix, el calat a l'institució superior, l'efecte és més gran que si se demana en menys gent i de manera individual. Naturalment. Entonces, tampoc està de sobre reiterar una moció que encara que l'any passat ja se vagi aprovat i en el 2017 ja se vagi fet, de reiterar-ho per allò de que no se olvide, sempre està bé, no? Per supost. Sí, però és que notem a vegades que vostès entre vostès se tiren d'una banda a l'altra i pareix que lo important siga qui és el que ho ha fet primer. Sense voler obviar, però vaja, estem en l'actualitat i això és el que volia dir. Gràcies, senyor Blasco. I al senyor Franco, el que tinc en gran apreci, li sent parlar de baldoses que es diuen taulells i bordillos que es diuen rastells i també me fica de volta i mitja. Bueno, era també sense que... Sí. Digue'm. Lo que pasa que el meu valencià és l'home de la cova negra i l'home del parpalleó, l'únic que donia en segon de boom, ja no una dona més. Jo ni això. Saps el que li vull dir? Entonces, jo els projectes això que faig són en castellà tots. Yeah. No s'estilava. No, sí, jo comprenc. Vale, gràcies. Jo també he tingut tota l'escolarització en castellà total. Bueno, avui només alegrar-me de que ho vagin fent millor que els d'avui. Esperem que el mes que ve ho fem millor encara. Moltes gràcies, senyor Blasco. Espereu
que el senyor Julián Sáez m'estava demanant la paraula. Ah, sí. I bona nit. Bona. I és que han fet referències a la seva persona i supon que voldrà deixar alguna cosa. Ah, sí, està bé. Per al·lusions, simplement, no. A veure, jo en el ple del mes passat, com s'han encarregat el senyor Alfredo, el senyor Màxim i el senyor Amaya, que se n'ha anat ja de recordar, a veure, el que jo vaig dir és que quan s'acabara el ple, s'havia acabat el ple, s'alçava la sessió, i per tant, secretària, interventor, se n'anaven, no? La meva proposta de que els treballadors de la tele local se n'anaren només obedia a que se n'havien anat de mare molt les intervencions del públic, d'alguns membres del públic en alguns moments. Entonces, s'havia convertit això en una espècie de circ. Ara bé, avui un mes després, veient el to que han emprat vostès així, l'educació que han emprat així, jo eixa proposta la retire, o sea, la retire no. Si a partir d'ara és aixina, jo no tinc ningú impediment d'estar així, a les 12, la 1, a les 2 del matí, escoltant-los a vostès, perquè quan entrem per aquesta porta, és un dir, és un dir. Senyor Saez, perquè quan entrem per aquesta porta... No, és un dir, a les 12 com a molt. 12 i quart. Quan entrem tots per aquesta porta, tots els que estem així, alcalde, regidors, funcionaris i públic, tots formem part del ple. I el ple se regeix per un reglament. I aquest reglament s'ha de complir. L'hem de complir tots els que estem així. I si el complim tots, vostès senyint-se als ordres del dia en educació, com en feu avui, jo no tinc ningú impediment a que les càmeres estiguin gravant fins l'hora que acordem així tots i després anem-nos al bar i continuem xerrant. Gràcies, bona nit. Senyor Blasco, descobrim la trama del per què avui ha anat tot tan bé. L'altre dia que vingué vostè a visites al públic i estarem un ratet xerrant del tema. Naturalment. I com quedarem? Quedarem que la cosa que anara conforme ha anat avui. No, i que això... ho relacionarem tot a l'ordre del dia, sí. I el que s'havia parlat. El senyor Màxim de vegades també el troba per ahir i la veritat és que ho hem parlat. El senyor Alfredo el veig menys, però jo també l'ha vist avui per la labor i des de l'alcaldia, des de tots els regidors de ser consistoris, dona les gràcies perquè avui s'hagin, no comportat, sinó hagin fet preguntes dels continguts del ple, que el remat és el que més importa a la ciutadania sueca. Tanmateix això, pot hi haver algun dia que tinguem alguna qüestió que se'ls olvide a vostès, que no trauen mai i que volguem plantejar. Si és molt important per a Ciutadans, jo li deixaré plantejar-la, no es preocupi. Tot és important per a Ciutadans. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vostè. Bona nit. Salve.